Hola, bon dia. Bon dia a totes i tots. En primer lloc, agrair la invitació per poder fer aquesta xerrada, que intentaré sigui light, sobre el reglament d'identitat digital, conegut col·loquialment com EIDAS-2, que de fet s'acaba d'aprovar. Vull dir, justament ara al març s'ha completat el procés legislatiu. Durant l'abril, ja veurem si l'abril o el maig, quan es pot fer l'adopció formal, la signatura del text i després anirà a publicació. Per tant, és una qüestió que jo crec que efectivament es treballa des de fa uns pocs anys i, de fet, no només jo, també altra gent de Catalunya. L'AOC, per exemple, ha tingut intervenció en la part de treballs tècnics que han alimentat el reglament EIDAS-2 i, per tant, creiem que era una bona ocasió per explicar aquesta normativa. L'EIDAS-2 és bastant gran, hi ha molts continguts i, per tant, ens hem centrat en poder les dues novetats que tenen més impacte en el model de transformació de la identitat digital. Jo intentaré que una hora i mitja, intentar que sigui una mica menys perquè tinguem 25 o 30 minuts fins i tot de debat. Li encomanaré a l'Asten, que està aquí baix, que em marqui el temps, de tal manera que comenci a fer gestos així quan arribi, perquè ens quedi mitja hora, perquè crec que és important que puguem debatre, però evidentment m'he portat unes transparències, vull dir, és una mena d'amenaça, qui em coneix ja sap que ho faig servir molt aquest recurs, perquè com a mínim el tinguem uns materials i a més us ho pugueu endur a casa i després fer una certa reflexió. Sense més preàmbul, jo el que faré és explicar una mica, com deia, l'eix principal de la reforma. De fet, la reforma té el nom d'una normativa, no un marc de treball per a la identitat digital i, per tant, el que hem de fer, a banda que hi hagi altres continguts, és valorar una mica què és el que es vol, fins i tot des de la perspectiva política de quan s'aprova aquest reglament. I penseu ara, com sempre, que qui pilota aquestes qüestions és la Comissió Europea i que la Comissió Europea només té una única obsessió mental constant, que és afavorir el correcte funcionament del mercat interior. Per tant, tot el que fan els estats, que ells perceben com una barrera a la lliure circulació de productes, de serveis, ells sempre fan normativa per harmonitzar. L'EIDAS-1, el del 2014, ja va néixer amb aquesta voluntat perquè no teníem a la Unió Europea un marc regulatori per a l'autenticació electrònica. Teníem un marc regulatori per a la signatura digital, però no hi havia un marc per identificar-nos enfront de les administracions o fins i tot de tercers. El primer EIDAS va intentar resoldre aquesta qüestió, després direm que veurem alguna de les disfuncions que ens hem trobat, però certament no ho va aconseguir del tot. I, per tant, l'EIDAS-2 el que vol és completar un procés que es va iniciar fa molts anys i que els ha vist que té algunes limitacions i, per tant, s'ha vist que s'ha de corregir per garantir, per exemple, els drets de les persones quan ens relacionem amb tothom a la societat digital. De fet, trobareu un canvi de xip, un canvi de criteri en el reglament EIDAS en aquest sentit. Jo per això tinc una transparència que diu per què l'EIDAS. Això no ho dic jo, de fet això ho diu la Comissió Europea. Ells diuen que el que volen és desplegar una identitat digital fiable, voluntària i controlada per l'usuari a tota la Unió Europea. Això no és trivial, realment té unes implicacions que són molt importants. Avui en dia això no ho tenim. No tenim una identitat tan segura com caldria en alguns escenaris. De fet, al contrari, més aviat estem funcionant molt bé en el mercat amb identitats que no són les més segures i això està bé. Vull dir, poder la teva relació amb l'administració pública no necessites un nivell de seguretat molt elevat, però quan parlem de mecanismes que hem de fer servir també en relacions amb entitats privades, com per exemple per obrir comptes bancaris, que és una de les coses que esperaríem de la identitat que ens dona l'Estat, doncs no arriba al nivell que es necessita. Per una altra banda, la majoria de sistemes d'identificació que tenim no es pot dir que estiguin sota el control de l'usuari. Hi ha una certa capacitat de control, però no és absoluta. De fet, la Comissió Europea, en l'avaluació que fa del reglament EIDAS, després veurem que també tenim alguna transparència per això, acaba identificant molt clarament que la majoria dels sistemes que tenim són adequats per aquell motiu pel qual s'han desplegat. Per tant, aquí no hi ha cap crítica, però no són útils per poder garantir un veritable dret del ciutadà a relacionar-se digitalment amb tothom. Això és una qüestió que requeriria polítiques addicionals i que, per tant, ha de ser segurament complementària a les coses que venim fent. Per tant, una mica el missatge traduït a Catalunya és l'IDCAT mòbil està bé, però està bé per al motiu que el tenim. No estaria bé si el volguéssim fer servir, per exemple, per fer negocis privats amb entitats privades. Vull dir, per tant, no és que estigui malament, però poder no és suficient des de la perspectiva de la Comissió Europea, que insisteixo, el que vol és que tinguem una identitat el més segura possible, que es pugui fer servir de la forma més àmplia possible, perquè ho veuen com una eina per garantir el correcte funcionament del mercat interior, visió original de l'EIDAS, i també ara una mica, no ens diuen,
per permetre al ciutadà exercir els drets en l'espai digital i participar en l'economia digital. Per tant, és una visió més àmplia. Això és important perquè si no s'entén una mica la visió política de la comissió, aleshores ens perdem una mica l'objectiu de la reforma. En tot cas, com deia, això està aprovat ja, Parlament 29 de febrer, Consell 26 de març. La idea és que l'entrada en vigor de la normativa seria cap al juny del 2024 i després veurem que tenim un termini d'uns mesos que pot arribar, que estem parlant d'uns 30 mesos aproximadament perquè els estats hagin adoptat les mesures necessàries per garantir l'efectivitat d'aquest dret mitjançant l'expedició de l'instrument principal que s'ha regulat, que és la Cartera Europea d'Identitat Digital. Jo us parlava abans que això neix una mica de les mancances del model d'identitat que tenim actualment. El model d'identitat que tenim actualment és un model que s'anomena Federació d'Identitat, en virtut de la qual tenim diversos proveïdors d'identitat que actuen, treballen amb diversos nivells de seguretat i normalment treballen en un entorn concret. Això està bé, com deia abans, però s'ha denotat que és insuficient transcorregut el termini que ha transcorregut des que això es va començar a posar en marxa. Jo no sé si vosaltres recordareu quan a l'Agència Catalana de Certificació, posteriorment a l'AOC, es va començar a parlar de federació d'identitat. El primer gran projecte que es va fer a Catalunya de federació d'identitat va ser el de la recepta electrònica, per garantir que els farmacèutics podrien accedir sense haver de rebre comptes d'usuari de la Generalitat per fer dispensació. Parlem del 2005. Per tant, el paradigma legal que tenim al reglament EIDAS 1 del 2014 correspon a la tecnologia de meitat dels 2000. Vull dir, parlem de tecnologia que va aparèixer i es va posar en producció abans del 2010. Això està bé? Sí, està bé. Funciona? Sí, de fet funciona. Les federacions d'identitat funcionen molt bé. El Vàlid funciona molt bé, el CLAVE funciona força bé, les federacions d'identitat acadèmiques funcionen increïblement bé. Tu pots anar amb el teu compte universitari a qualsevol país del món i tindràs accés a la xarxa sense adonar-te'n. És una federació d'identitat, però és veritat que no fa tot el que voldríem que fes. I, de fet, el que s'identifica a l'avaluació d'impacte del reglament EIDAS 1 i, per tant, a la memòria de la norma que es proposa, són coses com aquestes, que, insisteixo, està copiat del text de la comissió directament. Per exemple, una cosa ens diu la comissió és que el món ha canviat. Vull dir que ara ja no hem de parlar només d'identificació digital, no només els atributs de nom, cognom 2 on existeixi, o cognom d'abans de casar-se, que alguns també el tenen, aquesta problemàtica. No hem de parlar només d'això, que seria, diguem, la identitat civil i, evidentment, un identificador únic en aquells països que el tenen. Nosaltres el tenim, per exemple, a Espanya, amb el DNI, o el NIE, o el NIF. Són diversos tipus d'identificadors únics, altres països no en tenen, o en tenen diferents. No hem de parlar només, per tant, d'identitat civil, hem de parlar també del que ells anomenen atributs d'identitat. Per exemple, hola, jo soc doctor en dret. És una atribució que tinc que ve donada, de fet, d'un document administratiu que neix d'un procés regulat que és el Servei Públic d'Educació Superior. Això és que la comissió veu com una necessitat de poder compartir informació sobre atribucions. Per què? Perquè la visió de la identitat no és només la identificació, no és hola, soc el Nacho, és també qui soc, què m'agrada, què m'interessa, quines relacions tinc amb la gent. Tot això forma part del món de la identitat i avui en dia es gestiona de forma centralitzada a càrrec de proveïdors de sistemes tipus xarxa social, particularment. Cosa que a la comissió li preocupa molt perquè al final la nostra identitat queda ancorada, passa a ser propietat, fins i tot en cert grau mercantil d'aquests proveïdors i, per tant, diuen que això genera problemes. Genera problemes d'autonomia personal, pot generar problemes de privacitat, pot generar problemes de manca del nivell de seguretat que necessitem perquè això funcioni apropiadament. Per tant, el que ens diu és que el món ha canviat. Clar, no només tenim una necessitat, sinó que també hi ha una major demanda. No volem només nivell baix o nivell mig de seguretat. Insisteixo, poseu-vos en el plànol paneuropeu. El sistema CLAVE no està notificat, oi? L'IDCAT mòbil no només no està notificat, no s'accepta ni a la resta d'Espanya. Això és una insuficiència brutal del sistema i la comissió ho sap. Aleshores el que diu la comissió és, home, això no acaba de rutllar. No hi ha cap problema en fer servir l'IDCAT mòbil on es pot fer servir, és fantàstic, però no serveix per res més. Per mi s'hauria de poder fer servir a tot Espanya. És més, per mi s'hauria de poder fer servir a tota la Unió Europea. No està notificat. Tampoc CLAVE està notificat. Cap dels CLAVEs està notificat. Per tant, l'únic que jo tinc com a dret per identificar-me fora d'Espanya és el DNI electrònic, que sóc incapaç d'utilitzar. Treballo en signatura digital des de 1997. No faig servir el DNI perquè no sóc capaç.
Esto es como lo de Alcohólicos Anónimos. Pues, me llamo Nacho Alamillo, no sé usar el DNI. També tinc un ordinador Mac. Intenta muntar segons què en un Mac. Vull dir, no funciona. Aleshores, per què l'estat espanyol no ha notificat res més? No li interessa? Egoisme? No volen pagar els SMS que vagin als OTPs dels altres països? Nobody knows. Però això es repeteix a tota la Unió Europea. Tots els països tenen moltes limitacions. I per tant la Comissió el que diu és necessitem corregir aquesta situació. I això és una mica el que ells veuen. I clar, la gran esperança alternativa que era que la banca ens resolgués el problema, cosa que s'ha intentat en alguns països de la Unió Europea, nòrdics particularment, que té una visió filosòfica diferent de la cosa pública, o el que s'ha intentat al fil de les normatives d'identificació per blanqueig de capitals, per exemple, que després anem extenem per obertura de comptes bancaris, per fer pagaments, per gestió de criptoactius, tampoc no ha funcionat perquè la banca diu qui paga la festa. A la banca li van dir, amb la directiva de serveis de pagament 2, tu pagues la festa, i han aconseguit que el sistema continuï funcionant exactament igual que abans de la directiva. Per tant, aquí tenim una gran disfunció europea. I la Comissió el que diu és jo necessito que els estats donin identitat digital i ha de ser un sistema diferenciat d'aquest. Per tant, què fa? Doncs fa una proposta legislativa, després de tot l'executiu, la presenta el 3 de juny del 2021, després d'una feina interna important, que és on va aparèixer la part que de fet on jo he pogut intervindre, que és la regulació del blockchain com a servei de confiança. Aquesta part m'ha tocat fer-la a mi per garantir el correcte desplegament del servei del blockchain europeu i, òbviament, després d'uns mesos de discussió interna, la Comissió ho publica i comença el procediment legislatiu. I què ens diu la Comissió? Com deia, que volem que hi hagi accés a solucions d'identitat altament segures i fiables, per tant, no com l'IDCAT mòbil, no com el clave PIN, que en fi, nada diré, no com el clave permanente, que encara s'aguanta una mica, però amb uns sistemes d'OTP que avui en dia fins i tot el sector privat et diria que comencen a anar cap a baix, perquè el frau va cap amunt. No, nivell de seguretat alt. Nivell de seguretat alt vol dir equivalent al que tindríem avui en dia amb el DNI o amb una signatura electrònica qualificada. Per tant, un moviment cap a pujar el nivell de seguretat en general. Segon, irrupció del sector privat, no només per al sector públic, on realment el risc està contingut i efectivament podem viure molt bé amb sistemes que no siguin del màxim nivell de seguretat. No, el que volem és que la inversió pública, la despesa pública que es fa amb aquestes infraestructures siguin utilitzables, es pugui reutilitzar per part del sector privat. Per tant, és una visió també molt política, és quelcom com dir volem una capa d'identitat per sobre d'internet, que com sabeu no es va dissenyar considerant aquesta qüestió, i volem que estigui gestionada pel poder públic. Això és un statement brutal. La identitat és una potestat administrativa. La gestió de la identitat d'internet és una potestat administrativa. Això està bé, també fa una mica de por. De fet, jo faré algun comentari sobre les coses que han generat grans discussions sobre si l'EIDAS 2 en realitat és una nova eina perquè el poder públic controli el ciutadà, que és una cosa que hem hagut de discutir, però denota una mica la voluntat. La voluntat és que hi hagi una capa d'identitat i aquesta capa que sigui una capa pública, perquè l'alternativa, que seria privatitzar la gestió de la identitat, es considera pitjor. Això ens portaria cap a models com el dels Estats Units, on això s'està privatitzant, i que tampoc no acaben de funcionar adequadament. Què més? Habilitació per utilitzar aquestes solucions. Per tant, en lloc d'una federació d'identitat on tenim normalitzat l'intercanvi públic-públic, però no tenim normalitzat la interfície amb el privat, per una banda i per l'altra, ni amb el consumidor, amb l'usuari, ni amb la part usuària, que seria l'administració pública o seria l'empresa privada, el que es vol és harmonitzar-ho tot. Per tant, que hi hagi interfícies comunes perquè el sistema es pugui endollar, sigui com plug and play, i el puguis fer servir automàticament. De fet, aquí no es diu, però s'aposta per una solució mòbil i ja us podeu imaginar que s'aposta per una solució de tipus cartera, això és el que veurem a partir d'ara, on realment hem de tenir la nostra identitat civil, punt número 1, i per una altra banda, les atribucions d'identitat. Aquestes altres informacions vinculades a nosaltres, on realment veureu que l'administració pública té un protagonisme molt important tant per emetre aquestes noves declaracions, aquests documents administratius novedosos que tenim al reglament i també per consumir-los. Per tant, és un canvi, és una ampliació molt important de la normativa anterior. I com podeu veure aquí, això es basa en dues iniciatives. Una és la regulació de la cartera europea d'identitat digital, que és aquesta visió de servei públic, de potestat administrativa, de quelcom reservat a l'Estat per garantir la provisió, més el negoci o el nou servei de confiança d'expedició de declaracions electròniques d'atributs que es pot fer de forma privatitzada o
de forma publificada. Tenim els dos models. I això es basa, en alguns casos, o es pot basar en un blockchain. Dic que es pot basar perquè encara no s'ha acabat de decidir en el marc europeu a nivell tècnic quin serà el rol que jugarà el blockchain amb això. Hi ha estats com Espanya, i això sembla irònic, però hi ha estats com Espanya que defensen a mort el fer servir blockchain com a suport de la identitat, i altres estats que defensen solucions completament diferents i de fet no hi volen ni sentir a parlar del blockchain. Això encara no està tancat. I de fet hi ha un pilot de gran escala, al que em referiré, de la cartera europea d'identitat digital, liderat per Espanya, 86 entitats, 22 països, 20 milions d'euros de despesa en 2 anys, que ho pilotarà, que és el projecte d'Easy4EU, on a més hi ha una intervenció catalana molt potent, molt. I per tant, és una cosa que encara no sabem. Sí que és veritat que en haver regulat el blockchain tenim una garantia de que com a mínim es podrà fer servir. Si no haguéssim regulat el blockchain com a llibre major electrònic, simplement blockchain no jugaria res en identitat digital perquè els estats no gosarien fer-ho servir perquè no tindríem un marc de garanties. Aquesta ha estat una mica la batalla que hem hagut de lliurar. Dibujito. Això no és perquè ho llegiu, llevat que sigui abans d'anar a dormir. Ja sabeu, podeu entrar per qualsevol lloc del diagrama i seguir-lo i acabareu adormits. Però denota molt bé, si es compara amb el següent diagrama, què és el que ha passat. Perquè aquí, això és el que tenim avui en dia, això és el que tindrem en 2 anys. D'aquí a aquí. Me siento como Coco. Vull un barrio Sésamo. Clar, això és molta ampliació. Si entreu en el diagrama, la resta de transparència realment el que fan és explicar aquest diagrama, veureu precisament quina és aquesta ampliació. Un entorn petitet, molt controlat, orientat específicament per als intercanvis amb el sector públic, on el sector privat existeix d'aquella manera, amb mecanismes molt concrets i la resta tot fora. Clar, tot el que està fora no és que no existeixi, és que ho has de fer a mida i per tant no està harmonitzat, hi ha problemes d'interoperabilitat, de vegades no es fa i simplement no existeix i per tant cal complementar-ho. Per què és complementar-ho? No és desmuntar el sistema anterior, cal afegir tota una capa al costat on tenim en el centre la cartera europea d'identitat digital i les declaracions d'atributs amb totes una sèrie de funcionalitats noves perquè els ciutadans puguem fer servir aquest mecanisme en la nostra tramitació diària, en la nostra vida digital, sigui amb l'entitat pública o sigui amb una entitat privada. I això és una mica la visió política de la comissió. Clar, quan aterrem a la normativa, la cosa esdevé poder una mica més avorrida, però realment, clar, ens explica què és el que està a dintre i què és el que està a fora. Si ens quedéssim només amb un dibuix, amb un diagrama on es veu la voluntat, no aniríem massa lluny. El que s'ha hagut de fer durant aquests 2 anys, 3 anys, de fet, gairebé 3 anys de negociació, diguem, del reglament, tant en el Consell com per part del Parlament, i que ha culminat amb l'aprovació del text legislatiu, és establir les regles del joc. I això ha estat molt complicat. Per què? Perquè s'han de definir conceptes nous. Conceptes que són de dret europeu. Això és un reglament i, per tant, és d'aplicació directa. No crida a que cada estat s'inventi el concepte i ho defineixi, sinó que realment intenta arribar a un nivell d'harmonització màxima en tots els aspectes que es regula. És a dir, hem d'esperar segurament que en el futur tinguem algun tipus de legislació que complementi el reglament, però no és una directiva que cal desplegar, que cal fer normativa i que normalment genera problemes si voleu, d'interoperabilitat jurídica entre els estats. No, això és un reglament i, per tant, quan parlem de definicions, parlem de funcionalitats, parlem de capacitats tècniques, parlem de drets dels ciutadans, obligacions també de les parts que juguen amb això, tot això està harmonitzat. I, per tant, és una cosa que simplement hem de passar al plànol d'aplicació pràctica, al plànol d'utilitzar-ho. Això està bé, perquè altrament segurament un sistema com aquest no podria funcionar. Estem parlant d'harmonitzar totes les interfícies. Primera qüestió, què és la cartera europea d'identitat digital? En plan fàcil, com la cartera que teniu en el mòbil. Vull dir, ara veurem algun exemple, però diguem la voluntat política quina és. Oi que tenim aquí una cartera on posem què? Què posem a la cartera? Bitllet d'avió, molt bé. Carnets varios, molt bé. I això serien declaracions d'atributs. Fixeu-vos que la comissió, que té molt poca imaginació, ara que ens escolta, i que rep moltes influències de la indústria, el que diu és, home, aquí tens els bitllets d'avió. Aquest bitllet hauria de servir per pujar en un avió. Sí, i de fet ara ja serveix, però demana el DNI. Per tant, què més tenim avui en dia? Avui tenim una targeta de crèdit,
que serveix per pagar, que actua realment com a sistema d'identificació. Una mica, en fi, és el que hi ha. Però, clar, això segueix les seves regles i és un negoci diferent. Per tant, què volem que hi hagi? Un equivalent del DNI. Aleshores, realment la innovació, això ho veurem amb una mica de detall, però la innovació ve en què tinguem una cartera que sigui més segura i una cartera que faci coses que la cartera actual no fa. Per exemple, quan jo presento la meva cartera només funciona presencialment. Jo me'n vaig a l'Asten, li ensenyo el meu bitllet de tren, i a més que ella deixa l'Ajuntament i se'n va a treballar a la Renfe, que és el que tothom desitja a Catalunya, treballar a la Renfe, ella em dirà el DNI. I per què? Perquè haurà de mirar que el meu nom del DNI consta el meu nom al document. Clar, això ja ho tenim, per això no cal fer cap normativa, això ja funciona. Què és el que no tenim? El que no tenim, per exemple, és que jo li pugui presentar remotament amb ella el meu document i que ella sàpiga que ve de mi. Això no ho tenim. I tampoc no tenim que el nivell de seguretat sigui elevat. El nivell de seguretat d'una cartera d'aquestes és nivell mig, però volem que sigui nivell alt, per tant, necessitem posar més coses. Aleshores, el que s'ha estat treballant realment és un concepte legal que ens diu que la cartera no és un programari on contenidor de documents que et donen, no és un contenidor que tu tens i poses coses a dintre. No, és un mitjà d'identificació electrònica, amb tot el que això comporta, igual que ho és el DNI, o que ho és el clave, o l'IDCAT mòbil, o el certificat digital que acceptem com a mitjà d'identificació, l'article 9 de la llei 39/2015. És un mitjà d'identificació electrònica i té característiques. Ens diu, està qualificat, ens diu que permet a l'usuari emmagatzemar de forma segura, gestionar i validar dades d'identitat, hola, soc el Nacho, i declaracions electròniques d'atributs, el carnet de la biblioteca, si vols dir-ho d'aquesta manera, per poder oferir-los a tercers i altres usuaris. Aleshores, aquí comencen a aparèixer moltes coses. De fet, diu, ho veurem després, però diu coses com presencialment, però també a distància. Diu entre un ciutadà i una administració pública, però també entre dos ciutadans, entre iguals també. Per tant, obren molts escenaris. Fan moltes coses que ara mateix no tenim. Avui en dia, si jo em vull relacionar amb l'Asten presencialment fent servir dues carteres per intercanviar documents de forma fiable, no existeix. Si ho vull fer a distància, encara existeix menys. Si vull acreditar la meva identitat amb el caràcter màxim per obrir un compte bancari, oblida-te. Simplement no està allà. I de fet avui en dia estem fent videoidentificació, que és el millor que tenim avui en dia, amb biometria, perquè no tenim encara un mecanisme d'aquesta naturalesa, perquè si el tinguéssim segurament no ho faríem. Aleshores, aquí van apareixent totes les funcionalitats bàsiques que volem a la cartera i podeu veure com una evolució natural en termes de seguretat d'aquesta cartera, d'aquesta d'aquí. Important. Però, clar, s'hagués pogut dir, tens una cartera, has de donar una cartera, up to you. I haguéssim pogut dir, el mercado proveerà. Haguéssim pogut fer un model privatitzat, que és el que passa amb els serveis de confiança, que estan privatitzats. Pot fer l'Estat, ho pot fer l'empresa privada i el valor jurídic és el mateix, perquè l'únic que mires és que compleixi les condicions, cosa que està bé, és una decisió d'ordenació d'un tipus de mercat regulat. Perfecte. Aquí no, aquí el que es diu és que l'Estat és qui ha de proveir la cartera. Hi ha una obligació jurídica pels estats, que en principi ens conduirà en algun moment del tercer o darrer trimestre del 2026, o diuen alguns, entre els quals estic jo mateix, que si arribem al primer trimestre del 2027 anirem bé, on realment l'Estat haurà de proveir aquesta cartera a tots els residents del seu territori, siguin nacionals o siguin estrangers. Persones físiques, persones jurídiques, persones físiques representants d'altres persones físiques representants de persones jurídiques. És un veritable dret a rebre la cartera. Ja avanço que gratuït en el cas del ciutadà, en el cas de la persona jurídica no cal. I a més, un tema que ha generat molta discussió, amb signatura qualificada. Però ja us ho avanço també, que gratuïta per al ciutadà, però amb la possibilitat que no es pugui fer servir en un àmbit professional. Fixeu-vos que realment la Comissió està apostant per incrementar el nivell de seguretat fins a dalt de tot. En qui pensa? Doncs en la protecció ciutadà, que ara mateix està desprotegit, sobretot quan els sistemes venen del sector privat, perquè els sistemes que dona el sector públic no el desprotegeixen, l'únic que passa és que no abasten tot el que voldríem, i per una altra banda perquè tingui també signatura qualificada i pugui fer tot el que ha de fer. És com una mena de servei públic essencial, al meu parer, on la identificació i la signatura electrònica queden completament coberts. Això sí, l'Estat aquesta obligació la pot complir directament, i aquest és un debat que a Espanya encara no s'ha obert, i ja veurem si s'obre, perquè ja sabem com funcionen les coses aquí,
on podria ser que hi hagués un proveïdor únic, que fos el propi estat directament, podria haver un proveïdor o N proveïdors sota mandat de l'estat, o es podria fins i tot ordenar com un mercat en si mateix. Hi ha com a mínim 4 països de la Unió Europea que han anunciat que permetran que hi hagi emissors privats de cartera i si compleixen les condicions que marca l'Estat seran reconeguts. És a dir, això ja existia a l'EIDAS 1 i de fet països com Itàlia ho tenen implementat i han tingut un grau d'èxit molt important en el desplegament de sistemes i mitjans d'identificació electrònica. També es podria fer amb la cartera d'identitat digital. A Espanya això ara mateix és una cosa una mica desconeguda. Però fixeu-vos que com a ciutadans nosaltres el que ens fixem és en la garantia de provisió, és que ho tindrem. I per tant, quan nosaltres vulguem relacionar-nos amb l'administració, podem fer servir el que ja teníem o el nou sistema, però possiblement quan vulguem relacionar-nos amb les empreses privades tindrem un sistema que ara no tenim, perquè jo ara no em deixen fer servir el clave, a veure, no em deixen. Realment és molt difícil, jurídicament parlant, sense modificar les lleis que tenim, fer-ho servir. I a més ja apareixen problemes molt seriosos de responsabilitat patrimonial, de continuïtat del negoci, de ciberseguretat. És complicat, llevat que realment l'administració entengui que ha d'invertir moltíssim. Per tant, normalment no pots fer servir un sistema com pugui ser Clavet o el nostre, l'IDCAT mòbil, per obrir un compte bancari. Això és complicat. Aquí, en canvi, s'aposta perquè això es pugui fer. I per tant, el que s'està dient a l'Estat és vostè ha de proveir això, igual que vostè proveeix la sanitat. Exactament igual, mateixa lògica. Un bé públic de provisió garantida per l'Estat. Després l'Estat s'organitza com vol. I de fet aquí, honestament, quina sigui la base jurídica que s'esculli per emetre aquest mitjà d'identificació obrirà un debat molt interessant. Si l'Estat diu jo faig servir l'article 9 de la llei 39/2015 per emetre la cartera europea d'identitat digital vol dir que les comunitats autònomes també poden. Perquè això ja ho ha dit el Tribunal Constitucional. Per tant, ja veurem. O es fa una llei específica o obrim el debat de aquí pot emetre tothom. De fet, a mi semblaria molt bé que fos un esforç col·laboratiu, vull dir, la Generalitat és tan estat com l'Estat, encara que sembli estrany. I el repartiment constitucional de poder a Espanya és horitzontal, no és vertical. Per tant, res no ho impedeix. Veurem què diuen a Madrid. Però és un tema que s'hauria d'obrir. Per què no obrir-ho a empreses privades que realment tinguin una necessitat de proveir perquè de tota manera han de donar identitat i els hem posat tot el cost? Això és un tema que no sabem encara on manejar. Per tant, d'aquí a un any podem parlar. Vull dir, ara és dimensió desconeguda. Continguts. Què conté? Jo he anat avançant, però falta un tercer tema. Conté dades d'identificació electrònica, és a dir, en lloc de la meva targeta o a banda de la meva targeta de pagament, aquí apareixerà una cosa semblant funcionament amb un DNI. No té per què ser un DNI, per cert, però és semblant, fa la mateixa funció que un DNI, que és hola, soc el Nacho. Les declaracions d'atributs, que també he posat algun exemple, hola, jo soc doctor o soc família nombrosa, que de fet això ja s'està emetent actualment. Aquí el gran avantatge és que en regular-se absolutament el que guanyem és reconeixement europeu i per tant tindrem formats comuns que a més fan coses bastant interessants, tindrem protocols comuns, tindrem un model d'organització que ens permetria emetre de moltes fonts autèntiques, que sou els ajuntaments, per exemple, de forma eficient i sobretot tindrà reconeixement paneuropeu. Per tant, és com una nova modalitat per la potestat certificant, per fer actes de constància administratius. Això és molt important. Però, i això és el que va proposar de fet la Comissió Europea i va acceptar inicialment o va discutir inicialment el Consell de la Unió. Però el Parlament, que estava i està molt preocupat perquè aquest tipus de tecnologia no s'utilitzi en contra del ciutadà, i ja sé que fa de mal dir això, però venim de Pegasus, on diversos països han tingut problemes importants, el Parlament Europeu el que ha dit és necessitem contrapesar el poder que guanyen els estats amb aquesta eina, que el guanyen i que l'han de fer servir per al bé, necessitem contrapesar perquè hi hagi privacitat de debò. Per què? Perquè a molts països de la Unió Europea aquesta idea de els ciutadans rebran, encara que voluntàriament, una cartera que els identifica unívocament, els ha fet por. I han començat a pensar que ara demanarem identitat per a tot. La resposta del Parlament Europeu ha estat aprovar dintre del seu text i aconseguir que li acceptés el Consell la possibilitat que la cartera permeti al ciutadà crear pseudònims. No estic parlant de l'Estat li dona al ciutadà un pseudònim. Estic dient que el ciutadà es pot crear un pseudònim que només està en aquest mòbil i està xifrat per poder-lo fer servir. I de fet el reglament parla que quan no hi hagi una llei que demani la identificació, el ciutadà té dret a fer servir el seu pseudònim.
Això no existia fins ara. I, de fet, el que vol dir és que tenim un mecanisme on realment hi haurà un pseudonimat real en la identificació. Podríem combinar, per exemple, un pseudònim que tenim nosaltres a la nostra cartera amb una declaració d'atributs que garanteix la majoria d'edat per donar accés a determinats continguts, per exemple. Això, clar, això és novedós, fins ara no existia. I, per tant, ens ha de fer pensar en com apliquem nosaltres la normativa de protecció de dades, perquè poder haurem de deixar de demanar moltes coses que demanem. Si algú, per exemple, vol fer un tràmit on no hi ha obligació d'identificar-se, l'haurà de poder fer en pseudònim. Això és una novetat radical, no existia. No és l'única que s'ha posat en termes de privacitat, però poder és de les més importants. A veure si això m'arriba. Aquí he portat uns dibuixets que els he copiat de la web que ha publicat la Comissió Europea, bàsicament perquè pugueu veure una mica els conceptes generals i després tenim més text, evidentment. Per exemple, quins diagrames ens posa la Comissió Europea? Doncs el primer ens parla de l'Estat que mandata amb un proveïdor de wallet, una nova figura, el proveïdor de la cartera europea d'identitat digital, que insisteixo pot ser públic o privat, depenent del model d'organització de cada estat, que bàsicament el que fa és servir el wallet a l'usuari. Servir vol dir que l'usuari va a un App Store o a un altre lloc, es descarrega un programari buit, passa per un procés d'identificació inicial, activa la seva cartera d'identitat digital i a partir d'aquí ja pot començar a obtenir altres documents i ja pot començar a intercanviar documents amb tothom. Aleshores, ells han posat quatre diagrames. Un diagrama ens mostra l'obtenció de la cartera com a programari, un altre ens parla de l'obtenció de la identificació inicial i de l'obtenció d'aquesta andròmina que té el mateix efecte jurídic que un DNI electrònic, que seria acreditar la teva identitat amb el màxim nivell de qualitat a tot arreu. De fet, amb això tindria, en termes pràctics, més reconeixement que el propi DNI electrònic, perquè el DNI electrònic té algunes limitacions. Però ens posa una mica a la pastanaga, ens interessa això. Després ens mostra com això, de forma natural, s'hauria de fer servir per accedir a serveis públics. Després diré alguna cosa al respecte d'això, amb la idea de jo em connecto, m'autentico amb el meu Digital ID, amb el meu PIN, les meves dades d'identitat personal, això es verifica i es concedeix accés. Com a exemple de declaració electrònica d'atributs ens mostra un cas que és el del permís de conducció electrònic, que en aquest cas va al mòbil, que és el primer cas d'ús que per cert s'ha pilotat. En aquest cas l'usuari es connecta a un service provider, s'identifica de forma natural, soc el Nacho i aquest service provider, que aquí seria tràfic, li emet un document amb el permís de conducció, que ell podrà mostrar posteriorment a qualsevol entitat que el necessiti. I també ens posa, i això em va semblar molt simpàtic perquè no era un dels elements fonamentals de la reforma, però també ens posa l'exemple de la signatura del contracte. Escolti, com que parlem de que hi ha signatura qualificada, una vegada vostè té aquest mecanisme, evidentment això facilita el comerç electrònic. No és només el comerç electrònic, també les administracions públiques demanem signatura i, de fet, això segurament ens pot fer pensar que aquest procés d'anar degradant i fent desaparèixer la signatura electrònica acabarà. Per què? Home, perquè si la ciutat té signatura electrònica qualificada gratuïta, qui no la demanaria? Si no la té, no la demanem, clar, perquè moltes vegades no cal. No estic dient que la demanem quan no calgui. Vull dir, si no cal, no la demanem en absolut, però aleshores ja serà un debat de si no la demanem és perquè realment no cal, no perquè no la tingui. Aleshores, això d'aquí trigaran a arribar, vull dir, penseu que estem parlant de 2027, però també és veritat una cosa, si jo fos l'administració pública o si sóc una empresa i tinc una cartera que el ciutadà li dona una signatura electrònica qualificada gratuïta, que la faci servir amb mi, com a mínim per signar el contracte. Després, és possible que jo li acabi donant també mitjans d'identificació electrònica. No penseu que els bancs desmuntaran la seva infraestructura d'autenticació bancària, perquè hem de veure si els bancs es refiaran dels estats, com per desmuntar el que tenen. Possiblement no poden, i no poden, entre altres motius, perquè tot això és voluntari. I aleshores, clar, la identificació que et dona el banc per treballar amb el banc i per fer pagaments no és voluntària, va amb el contracte. Vull dir, no pots escollir-la. Això serà purament voluntari, per tant, no cobrirà tot el que necessitem. Però sí que és veritat que ens dona els elements fonamentals per establir relacions presencials i en línia amb la màxima qualitat jurídica, tant per la part d'identificació com per la part de signatura. I després, si estem en un entorn conegut on no necessitem demanar això cada vegada, millor que millor. Per tant, hem d'anar pensant una mica com ho farem. Coses que he dit que us deixo per escrit, perquè les pugueu repassar.
Funcionalitats. De fet, el reglament té molts detalls tècnics que no he portat, però les funcionalitats és important ressenyar-les. Per exemple, relacions presencials, que això, deia, ja ho tenim. Avui en dia, amb una wallet ja puc fer una relació presencial. Ara parlaré de quin seria un dels problemes que teníem amb això, que s'intenta resoldre també. Però la gran novetat és a distància. Cap d'aquestes carteres permet fer autenticació remota, perquè no es van dissenyar per això. Per tant, la primera gran ampliació no és la cartera d'Apple o la cartera de Samsung o la de Google, no, és una cartera més gran que té protocols que permeten identificar-nos remotament. I protocols completament harmonitzats. Per tant, desapareix la problemàtica aquesta que tenim de vés a mirar on està el botonet per fer autenticació i que t'envien a un lloc o t'envien a un altre lloc. Això és una cosa que en molts casos desapareixerà. En altres no. Ja veurem que el rol dels intermediaris no canviarà. I jo, particularment, després ho diré, però jo crec que un vàlid continuarà allà, més encara, perquè no voldrem haver-nos de connectar directament amb aquesta infraestructura. Però, en general, qui vulgui fer-ho servir, ho farà servir de forma completament harmonitzada, fins i tot els intermediaris, important. Segon, en el cas presencial, quin és el cas d'ús que, de fet, més picabaralla política tecnolegal ha generat i que ens han donat en un mòbil per ensenyar si volíem accedir a algun lloc? El passaport Covid. Què és el passaport Covid? Una credencial que tenies en el mòbil, típicament, tot i que fos un PDF. Aquesta credencial tenia un QR, dintre del QR hi havia un document signat digitalment, això suposo que ho sabíeu, si no ja ho sabeu avui, i bàsicament tu llegies aquest document i deies aquestes són les dades, aquesta persona està vacunada. Quin problema genera això? Un problema de privacitat important. És possible que més de percepció de privacitat, però un problema de privacitat al fi i a la cap. I hi ha hagut un gran pushback. Què és el que voldríem d'una cartera d'identitat digital en una relació presencial si volem privacitat? Poder demostrar que posseïm un certificat de vacunació sense mostrar-lo? Poder compartir només un trosset de la informació? Oi que sí? Divulgació selectiva. Una de les qüestions més interessants que realment s'estan treballant, i de fet ja ho tenim resolt a nivell d'estàndards. Estem de fet esbarallant-nos amb el tema de l'estandardització, però sabem fer-ho ja. La idea que et puc donar un document, sigui d'identitat o sigui qualsevol altre document administratiu que s'emeti en forma de declaració d'atributs, on puguis compartir només una part, sense, evidentment, que es perdin les garanties d'integritat i d'autenticitat d'aquell document. Importantíssim. Visió extrema d'això, prova de coneixement nul. Et faig una presentació que et demostra que tinc un document vàlid emès a mi. Per exemple, un certificat Covid emès al meu nom, de forma que, com que només tens una prova de que me'l van emetre a mi i només jo el puc tenir, no cal que em demanis cap dada, ni el contingut del certificat ni el contingut del document d'identitat. Això, de la prova de coneixement nul, no s'ha inclòs completament en el reglament, ens hem quedat a la part de divulgació selectiva, però hi ha un considerando al reglament, que és una mena d'encàrrec als estats perquè ho incorporin en algun moment. Això seria, diguem, la visió extrema. De fet, el passaport Covid es parla en el reglament EIDAS2. Un altre exemple, receptes mèdiques. Segurament també és un cas d'ús presencial en el qual volem saber que la persona té assegurança o que té una recepta vàlida, però no volem que es divulgui tota la informació. O fins i tot volem que només es divulgui a determinats tipus d'entitats. Un altre exemple de divulgació selectiva. En aquest cas, amb una cosa molt estranya que veureu al reglament, que en diuen, en vez de disclosure policies, que serien com polítiques de divulgació incrustades a les credencials. Això quan ho mireu direu, ¿esto què és? Doncs és bàsicament que jo com a emissor pugui dir que aquest document està dirigit a farmàcies o a autoritats sanitàries, de forma que si te'l demana qui no te l'ha de demanar, puguis dir, tate, no te lo doy. Tot això forma part del reglament EIDAS2. Podeu veure l'ampliació enorme que suposa respecte a les capacitats que tenim avui en dia, on això simplement no podem fer. De fet, en el passaport Covid, tots els problemes per què venien? Perquè era impossible centralitzar la informació. Havia de ser un sistema descentralitzat, on no poguéssim tenir una base de dades central consultable perquè no ho acceptava ningú i, per tant, va arribar on va arribar. I a veure, crec que va funcionar prou bé, però si tenim tecnologia que permet fer-ho millor, quina justificació tenim per no fer-la servir? Una altra vegada, per influx del Parlament Europeu, entren grans mesures de protecció de les dades de caràcter personal, una garantia de privacitat important. Si això es va dissenyar per comunicació cartera-servidor, és a dir, per accedir al HTTPS / a la seu electrònica, el que està molt bé,
el Parlament va demanar que fos també entre iguals, peer-to-peer. Per tant, el sistema és doble. I la segona part, la de cartera-servidor, la tenim molt ben treballada. La part de cartera-cartera és un desafiament, perquè no és evident. Sobretot assumint que les parts han d'estar desconnectades d'internet. Aleshores, això també és una particularitat que té el sistema. És per a ús remot, però també presencial. En presencial, el posseïdor de les dades ha de poder estar sense accés a internet, cosa que tenim quan fem pagaments, i funciona. Aleshores, tot això s'ha posat dintre de la discussió i s'ha regulat. I, de fet, està molt avançada la feina tècnica d'estandardització, que és la que es pilotarà dintre d'aquest projecte, que és el d'IC4U, on, si no estic confós, participa l'AOC. Vull dir que us ho passareu molt bé, perquè, lògicament, tot això s'ha de testejar, s'està construint, s'ha de pilotar, s'ha de veure què funciona bé, què no funciona tan bé, s'ha d'aprendre, s'ha de retroalimentar la Comissió Europea, s'ha de retroalimentar els processos d'estandardització i aquest projecte que ja ha començat, ja porta un any aproximadament, farà el mes vinent, farà un any que vam començar, doncs haurà de fer aquest deliver. Més coses. Privacitat una altra vegada. Això és el que m'agrada més a mi com a ciutadà. La cartera portarà un quadre de comandament on podrem veure tot el que s'ha fet. Què vol dir això? Vol dir que cada entitat que ens demani dades a la cartera, que està registrada i consta i ha declarat prèviament quines dades pot demanar, queda també retratada aquí. És a dir, jo puc accedir i veure qui m'ha demanat què en cada moment. Punt número 1, important. Segon, també a proposta del Parlament Europeu en aquest cas, s'ha de poder tenir una mena de botonet per demanar suprimir dades. Per tant, vol dir que quan jo faci clic amb aquest quadre de comandament per una transacció concreta, podré dir demanar exercir el dret de supressió i automàticament generar una petició informatitzada que hagi de ser processada. Després, evidentment, em poden denegar el dret de supressió si toca, que consti. Però fins ara no teníem cap mecanisme estàndard per a que a tota la Unió Europea poguéssim exercir el dret de supressió. Això és importantíssim i realment és una garantia pràctica de privacitat, perquè si no, clar, nosaltres anem perdent la memòria de què hem compartit amb qui i no sabem què s'ha fet. Aquest quadre comandament més la possibilitat de demanar supressió ens retorna el control de les dades de caràcter personal, que és del que va el dret fonamental en qüestió. I finalment, i aquest també m'agrada molt, és el botó de denúncia. Si un tercer em demana més dades de les que jo considero necessàries, en particular si són dades que no ha declarat prèviament a l'Estat, jo tindré un botonet per presentar una denúncia a l'autoritat de protecció de dades corresponent. La qual cosa fa molta por, sobretot a les empreses privades. A les administracions també, però més per una qüestió reputacional. Però si jugues fins al 4% de la teva facturació anual amb una sanció, això és un mecanisme de control molt fort, de prevenció molt forta, de dir, escolta, que és que serà molt fàcil que et denunciïn. Per tant, si tu dius que necessites 5 dades per a aquests motius, no en demanis 6, o no les demanis per un altre motiu diferent. Això, evidentment, injecta una certa burocràcia potencial en el sistema, que consti. I per això deia jo que els intermediaris tindran un rol fonamental. Vull dir, per mi, coses com el vàlid, perdó per dir coses, però un artefacte, un objecte, un servei com el vàlid, en aquest context és molt important, perquè haurem de saber què demanem i possiblement voldrem tenir una interfície comuna, voldrem tenir controls addicionals perquè no fem un ús incorrecte d'aquesta immensa capacitat tècnica que ens donaran. Per tant, i a més sabem que el ciutadà efectivament podrà queixar-se. Suposo que, i això encara s'ha de veure, enfront de quina autoritat en concret. I possiblement serà l'autoritat del Relating Party, de la part que demana. Per tant, si és l'administració catalana, aniríem a l'autoritat catalana de protecció de dades. Això, evidentment, encara s'ha d'especificar tècnicament com funcionarà, esdevindrà un protocol comú, una interfície de les que existeixen, i ho haurem de muntar. El tema de signatura electrònica, també ja l'he comentat, en principi per defecte i gratuïta, però només per a persones físiques actuant com a consumidors o interessats en un procediment administratiu. Per tant, si tu ets empresari i tens un empleat, no necessàriament l'ha de poder fer servir gratuïtament. Això té molt de sentit des de moltes perspectives. Una d'elles és la pròpia preservació de la lliure competència, però també des de la perspectiva de la responsabilitat patrimonial de l'emissor de la cartera. Si de sobte tot el que s'assigna en tots els àmbits ha de dependre d'un únic proveïdor, alerta, perquè és molta responsabilitat patrimonial potencial. Aleshores, no té massa sentit que això impliqui una supressió del mercat, al contrari. I, de fet, va una mica vinculat al debat de si voldrem tenir un únic proveïdor, pocs proveïdors tots públics, o fins i tot si donaríem entrat al mercat privat. Important. Descàrrega d'atributs, descàrrega, en aquest cas, d'atributs i de configuracions, no descàrrega de pseudònims i no descàrrega de documents d'identitat.
Per què? Perquè el nivell de seguretat requerit fa que no es puguin descarregar. Aleshores, aquí el legislador el que ha previst és que et puguis endur de la teva cartera cap a un altre sistema les declaracions d'atributs i les teves configuracions, però sabem que no aplica a aquest equivalent del DNI. Per què? Perquè si el poguessis treure a la cartera, li podries donar a un tercer. I si li has de poder donar a un tercer, ja no és nivell alt de seguretat. Aquí els debats tècnics estan sent molt intensos perquè hem de demostrar més que hem de tenir un mecanisme que permeti demostrar que la teva cartera és teva i que la tens sota el teu control i que no hi ha un clonatge de la teva cartera. Aleshores aquí s'està veient com fer-ho tècnicament, però la idea és que et podràs endur només les declaracions d'atributs, com faries avui en dia amb un acte de certificació de l'administració pública que et donessin en un paper, que te l'enduries on volguessis. Això és important. En funció del nivell de seguretat que li donem amb una declaració d'atributs, tampoc no te la podràs endur, o si te la pots endur no la podràs fer servir per el mateix tipus de qüestió tecnològica. Si tinc un sistema molt segur criptogràfic al meu mòbil o remot, utilitzat des del mòbil perquè no pugui donar-li la clau a ningú perquè no la puguin robar, evidentment si tu canvies de cartera o canvies el sistema no podràs continuar fent servir aquests documents. Aleshores aquí s'ha volgut, amb això s'envia un missatge de si canvies de cartera la identitat l'has de tornar a obtenir, però és possible que les declaracions d'atributs les puguis mantenir. Ja veurem, depenent una mica de la qualitat que vulguem que tinguin aquestes declaracions d'atributs. Exemple pràctic, tornem al certificat Covid. Si li emeto al Nacho un certificat Covid que sustenta una prova de coneixement nul, necessita saber que només aquesta persona té aquest certificat. Això vol dir que aquest certificat té una parella de claus, una clau pública i una clau privada, només per a aquesta credencial, i que la clau privada no pot marxar del mòbil, perquè si no t'he de demanar el document sencer. Aleshores, això implicarà que hi hagi diverses famílies o diverses qualitats de declaracions d'atributs. Hi haurà de més segures, en el sentit que garantiran que només les podem presentar les persones a qui ens les han emès, i d'altres seran menys segures i, per tant, fins i tot es podrien delegar o compartir. Cosa que necessitem, d'altra banda, perquè els pares encara hauran de portar algunes declaracions dels seus fills. Això s'està discutint, per exemple, en el DC4EU, en el Working Package 6, que és el de Seguretat Social, on es visualitza com a declaracions d'atributs, entre d'altres, la targeta sanitària europea, la EHIC Card. Aleshores, aquesta, òbviament, necessitem poder donar als pares la targeta dels fills. I en aquest cas, aquest nivell de seguretat tan elevat no cal, per tant, aquesta te la pots endur. Què més? Portabilitat, mateixes consideracions. Més coses de la cartera. De fet, m'he saltat molt, quan aneu al text veureu que hi ha molt més, però jo he agafat coses que em sembla que eren interessants i de fet faré ara la primera especulació no fonamentada. I dic, bueno, així perquè després no em vingui a buscar ningú. Primer punt, la cartera és voluntària. Això ha generat també molt pushback. Hi ha molts activistes que han dit que la cartera va ser la supercookie definitiva, el Pegasus definitivo i que a partir d'ara ja estarem obligats a fer servir la cartera perquè no podrem viure sense això. A veure, la regulació és molt clara al respecte, això és voluntari i per tant voluntari vol dir voluntari. Una altra cosa és que si és molt bo tu decideixis fer-ho servir molt, però clar, l'administració electrònica per als ciutadans, com a mínim per a mi, també és voluntària. I en canvi la faig servir molt perquè el benefici que em dona és molt gran. La banca electrònica és voluntària, perquè en termes pràctics, a veure, poden donar un incentiu, però en general fins i tot et cobren, però normalment la fa servir perquè et dona un gran benefici. La cartera, tothom esperem que socialment esdevingui un mecanisme absolutament homogeni i utilitzat per tothom, però seguirà sent voluntari. Com que això ha generat molta problemàtica, s'han posat mesures que comentaré immediatament per mitigar aquesta qüestió, que sigui obligatòria de facto. Abans, però, sí volia comentar que, clar, voluntari vol dir voluntari pel ciutadà, però és obligatori per part de l'administració pública. Per tant, vosaltres estareu obligats a fer servir la meva cartera. Jo puc tenir-la o no? Si la tinc, esteu obligats a admetre la cartera. I això ens porta al fet que sou una part usuària i com a part usuària tindreu dos models d'actuació. El primer és connexió directa, és a dir, cada ajuntament, per exemple, se'n va al ministeri de torn, que ja veurem qui és, però ens ho podem imaginar, i li diu, escolti, que jo vull ser part usuària perquè estic obligat, d'acord amb la llei, i per tant jo demanaré aquestes dades per a aquests procediments. Aquí té tot el meu catàleg de tràmits, amb totes les dades de tots els tràmits i tothom que pot entrar, aquí ho té tot. Registri-ho tot al hipercatàleg de la cartera. No sé ric, no me convence, és raro, l'accés directe seria la modalitat ordinària, però la llei preveu la possibilitat de fer servir un intermediari.
I aquí és on jo miro a l'OC. Escolta, i si l'OC, que ja té el vàlid, actua d'intermediari? Why not? Vull dir, possiblement tots els ajuntaments tenen tràmits molt semblants, no dic idèntics, crec que no ho són, però alguns sí, llavors això li dic aquí a la Dolors, però sí que és veritat que podríem simplificar molt el tema posant un intermediari a l'equació, que ens digui, no, mira, ja ho fa jo gestiono el catàleg, jo gestiono el registre, perquè com que també estic gestionant altres sistemes. Això funcionaria? Sí, és una especulació no fonamentada perquè és això. Vull dir, jo no he parlat amb ningú d'aquest tema, ni d'aquí, ni d'allà, ni d'enlloc. Però semblaria raonable que des de la perspectiva de l'acceptació de les carteres estrangeres anéssim al node espanyol d'interoperabilitat. Vull recordar aquí ara, com a cunya publicitària, que el Tribunal Constitucional va dir que la potestat de l'Estat d'escollir mitjans d'identificació no implicava una potestat per ser el titular de les plataformes. És a dir, que podia haver un altre node espanyol d'interoperabilitat a Catalunya i un altre a Andalusia i un altre a Madrid i en podria haver molts. La infraestructura podria ser compartida. De fet, hi ha un vot particular amb aquesta sentència molt interessant. Vull dir, per anar reflexionant, no? Però sigui com sigui, si ha d'entrar Jürgen des d'Alemanya amb la seva cartera d'identitat digital, el Jürgen necessita un NIE. I ara mateix això clave m'ho dona perquè em tradueix del Jürgen al NIE de Jürgen i si no té li dona automàticament, que és una cosa que han hagut de fer perquè si no funcionava el sistema. I això, per cert, al reglament ho veureu sota el concepte de correspondència transfronterera de la identitat. És a dir, que la persona que té un compte d'usuari en un lloc ha de poder connectar-se amb la seva cartera. El compte d'usuari a Espanya és el NIF, sigui de nacional o sigui d'estranger, que s'anomena NIE, però és el NIF. Per tant, aquesta funcionalitat ja la tinc. És possible que la gent, per connectar-se a Catalunya amb un ajuntament o a la Generalitat, vagi al vàlid, del vàlid salti al clave i clave ens faci la correspondència? Why not? Vull dir, seria una cosa que jo proposaria clarament per estalviar feina. Perquè com que estem tots obligats a acceptar-ho, no és voluntari per les administracions i tenim tràmits que són molt semblants, tenim una oportunitat de simplificar la vida a tothom que sigui més eficient econòmicament per nosaltres. Dic que no està fonamentada, però jo ahí lo dejo. Què més? Provisions per garantir la voluntarietat. A banda de la gratuïtat de persona física, ja ho he dit abans, hi ha una prohibició de restringir de cap manera l'accés als serveis públics i privats de les persones que no tinguin cartera europea d'identitat digital. Cosa que és raonable perquè hi ha gent que no vol tenir un mòbil de gamma alta o no el pot tenir. Alerta, vull dir, anem en compte amb les discriminacions que podem generar amb aquest mecanisme. I a més es diu literalment que ha de seguir sent possible accedir als serveis prèviament existents amb el que tenim. Per tant, ningú està dient que s'hagi de desmuntar ni el clave, ni el vàlid, ni l'IDCAT mòbil, ni l'acceptació en certificats. Veureu segurament un mecanisme addicional. Cosa que està bé perquè s'han fet inversions importants, són sistemes que funcionen bé i és possible que hi hagi gent que prefereixi aquest sistema de la cartera, vull dir, per la facilitat d'ús o perquè les seves necessitats no el porten a tenir un mecanisme diferent. Això és important. Això és la part de la cartera. Anem a la part d'atributs i així crec que la deixaré una estoneta. Em queda mitja hora aproximadament. Les declaracions d'atributs jo ja he anat parlant. Es veuen com una iniciativa complementària. Quan la comissió presenta el projecte, això es reserva al mercat de serveis de confiança. Exactament igual que reserva la signatura electrònica, on dona igual que tu siguis l'Estat. Has de complir una sèrie de regles comunes per tenir un nivell de fiabilitat suficient com per poder emetre sistemes de signatura electrònica. Això ha passat amb signatura, amb segell de temps, fins i tot amb el lliurament electrònic certificat. Són serveis que estan lliurats al mercat. Per què? Perquè el que es diu és que necessitem una fiabilitat. En realitat el que passa és que els estats no refien entre ells, no confien que tinguin les condicions adequades i per tant el que es fa és harmonitzar la qüestió. Exemple pràctic. Espanya durant molt de temps va dir que el certificat de la fàbrica de moneda en programari feia signatures electròniques reconegudes per l'Estat i que per tant s'havien de poder fer servir per fer factures electròniques. Això està molt bé, però te'n vas a Alemanya i ells diuen no es firma reconocida, es otra cosa, pero... Y la respuesta no por ser, es que soy el Estado, yo lo reconozco, porque dirán, vale, sí, pero cuando pase la frontera se muere, perquè jo no ho reconec. Veieu la problemàtica? Les coses no són el que tu dius que són el que veritablement són, com a mínim des de la perspectiva dels serveis de confiança. Per tant, el reglament què diu? El reglament diu que un estat no pot reconèixer una cosa que no és òptima com a qualificat. No pot dir que jo reconozco la firma com a reconocida i ja està, encara que no sigui realment molt segura. No pot fer. No té aquesta potestat. Li hem limitat als estats la potestat de definir certs serveis. Podem
fer servir altres mecanismes, no hi ha cap problema, però no podem dir que una assignatura és qualificada si no compleix totes les condicions del reglament. I això implica que tenim proveïdors especialitzats, perquè de vegades, clar, muntar-nos una assignatura qualificada és ineficient econòmicament o simplement inviable. Ningú no es plantejaria crear la seva empresa de certificació per emetre la seva assignatura electrònica. Això a Catalunya fa molts anys que ho vam discutir, més de 20 anys, de fet, i ha funcionat. Aleshores, la lògica dels serveis de confiança és que són serveis de seguretat informàtica altíssimament regulats que donen una fiabilitat brutal. Per tant, la comissió, quan mira el que està passant als estats, el que fa és anar ampliant la caixa d'eines. Ells veuen els serveis de confiança com una caixa d'eines, com si fos un joc del Lego que serveix per fer processos. I et diuen, ja tinc la peça del Lego de l'assignatura, ja tinc la del segell de temps, ja sé que ja el ciutadà es pot assignat i ha declarat la voluntat i això és vàlid, i val a tota la Unió Europea. Si li poso el timestamp al document ja sé que aquesta data està garantida a tota la Unió Europea i per tant puc fer actuacions transfrontereres, que és el que realment mostra la potència de l'EIDAS. Aquesta caixa d'eines ells l'amplien amb diverses eines noves que han anat apareixent als estats. La Comissió Europea no s'inventa res. La Comissió el que fa és mirar què està passant als estats i quan veu que van apareixent coses que poden trencar el mercat únic digital, el que diu és m'ho quedo jo. Ho agafen, s'ho emporten cap a dalt i ho regulen. Per què? Perquè hi hagi més harmonització, hi hagi més interoperabilitat i hi hagi més possibilitats que puguem fer processos electrònics transfronterers. Evidentment, després també els podem fer a dintre, però com a mínim s'han de poder fer a fora. Aquesta és la lògica de l'EIDAS. En l'EIDAS 2 trobareu 9 serveis de confiança. De fet, apareix el blockchain com a servei de confiança, apareix l'arxiu electrònic com a servei de confiança, cosa que jo crec que a Catalunya també hem estat molt punters. Jo n'hi he posat deures a l'OC, vull dir, a qualificar i a qualificar, perquè clar, són serveis que es poden qualificar i porten un gran valor i algun d'aquests serveis es presta, doncs escolta, després de 15 anys de prestació de servei o de 18 anys des de la concepció d'aquest servei, ara es podrà qualificar i donar un rendiment legal important. Per tant, escolta, la caixa d'eines es fa més gran. La comissió va veure les declaracions d'atributs, que són els certificats d'atributs de tota la vida, que fa 30 anys que existeixen i que fins ara no havíem pogut posar en funcionament, ho veia com una nova eina dintre d'aquesta caixa d'eines. I per tant, el 2021, quan presenta el reglament, el que diu és volem que els prestadors puguin certificar tributs. Clar, què vol dir certificar tributs? Vol dir que hi ha una empresa, pot ser una administració, però pot ser una empresa purament privada, que digui jo emetré un document que val el mateix que un acte de constància que has fet tu com a administració pública. Tenim algun secretari o alguna secretària municipal aquí? No? Perquè, clar, realment la traducció al món secretarial és ja no tens en exclusiva la potestat certificadora, perquè li hem donat també la potestat certificadora a empreses privades, sempre que siguin prestadors de serveis de confiança. I, de fet, veureu que, a més, hem garantit que puguin accedir a les vostres bases de dades, com a mínim a 11 categories d'aquestes bases de dades per extreure la informació, comprovar-la i certificar-la, cobrando por ello, por cierto. Això és la visió de la Comissió Europea. Això arriba al Parlament, el Parlament no diu res, perquè el Parlament no va con nosotros, diguem-ho així, ells tenen la seva visió, lo suyo era la privacidad, luchar contra Pegasus, la cartera nunca serà un mecanisme d'espionaje, de fet no ho he dit, però s'obliga que el programari sigui open. En canvi, el Consell diu, wait a moment, m'esteu dient que jo com a estat, per exercir la potestat certificadora, hauré de contractar una empresa? La Comissió va dir, claro, com con la firma electrònica, i van dir, no, aquí sí que no. I per tant van crear un segon règim jurídic. I per tant trobareu dues coses dintre d'aquest paquet, d'aquest servei nou de confiança, hi ha dues categories. Una és un veritable servei de confiança, on hi ha un prestador que ha de complir tot el que ha de complir un prestador i que, de fet, operen en règim de lliure competència, s'han de poder connectar amb algunes bases de dades i funcionar ok, cap problema. I ara veureu una mica per què es fa això. I l'altre és, si tu ets la font autèntica d'una informació, tu la pots certificar electrònicament també. I també serà una declaració d'atributs. I també tindrà eficàcia jurídica plena. Però ja no caldrà que siguis un prestador. Això per què es fa? Perquè si un ajuntament volgués exercir la potestat certificadora a fer servir aquest sistema, hauria de fer una empresa. Hauria de constituir una empresa.
per registrar-la com a prestador. Hauria de fer un expedient complicadíssim perquè exercir la iniciativa privada no és fàcil, com a mínim en un ajuntament, llevat que hagi canviat molt. Per tant, els estats diuen no, en aquest cas necessitem que hi hagi doble règim. Prestació de serveis de confiança per una banda, cap problema, i funcionarà bé, i de fet ens comprometem a que tinguin accés, i per una altra banda, emissió directa. On està la connexió entre els dos mons? Bàsicament en què l'únic que és realment important quan s'emet una declaració de tributs és que la informació sigui verídica. On consta la informació verídica? Diu el reglament, a les fonts autèntiques. Què és una font autèntica? Definició legal. Repositori sistema sota la responsabilitat d'un organisme del sector públic o una entitat privada, perquè evidentment hi ha entitats privades que poden exercir potestats administratives, faltaria més, o una universitat privada, de fet, exerceix el Servei Públic d'Educació Superior i té la potestat d'emetre títols acadèmics igual que una universitat pública. Diu que contingui i proporcioni atributs sobre una persona física o jurídica i es consideri una font primària o es reconegui com a autèntic. Què vol dir? Vol dir que tenim fonts primàries que són qui genera la informació. Per exemple, un registre administratiu. De fet, tots els registres administratius són fonts autèntiques, tots ells, sense excepció. Quina altra alternativa tenim? Una font secundària. Per exemple, podríem tenir un registre que integra informació d'un altre registre, perquè la llei ho permet, fins i tot ho obliga. Per exemple, si anem a les professions col·legiades, en el cas dels metges, el Col·legi de Metges d'aquí de Barcelona seria la font autèntica, perquè és la base primària respecte a la condició de col·legiat. Declaració electrònica de tribut, col·legiado. Però el Consejo de Médicos d'Espanya és una font autèntica també perquè té un registre nacional on hi ha obligació d'integrar aquesta informació i a més està reconegut com a autoritat competent a l'hora de fer intercanvis vinculats a la Directiva de Qualificacions Professionals, igual que ho és l'Estat. Tercera font, el propi Estat espanyol que té el Registro Estatal de Professiones Sanitàries, on integra tot. Ho integren més o menys. Clar, tot això són fonts autèntiques. En el model de prestació de servei de confiança s'ha de garantir que el prestador pugui accedir a la font autèntica per verificar, perquè si no, ningú no podria emetre declaracions d'atributs, perquè el risc seria infinit. Ningú gosaria emetre una declaració dient que jo soc col·legiat si no té accés al registre del col·legi, per exemple. En el segon cas, qui pot emetre? Dues possibilitats, la font autèntica o un intermediari, una altra entitat del sector públic que pugui parlar en nom d'aquesta entitat. Tornarem sobre això immediatament. Abans, però, la lògica de l'EIDAS, si la recordeu, és que per a tot servei de confiança sempre fem tres coses. La primera és garantir un principi de no discriminació, és a dir, garantir que qualsevol, en aquest cas declaració d'atributs, sigui qualificada o no, estigui emesa per a qui estigui emesa, té garantit l'accés a un procediment administratiu i judicial. Principi de no discriminació. No sabem si això és bo, però ho pots portar a judici. Això passa amb tots els serveis de confiança. És el que permet que puguem fer servir signatures no qualificades. Una signatura no qualificada es beneficia del règim de no discriminació. Puc anar al jutjat i discutir. Normalment, com les fem molt bé, no anem al jutjat i no discutim. Bé, les del sector públic, no ho sé, del sector privat, jo us podria parlar d'una entitat que a mi m'ha tocat enviar ja vora 800 escrits a cossos i forces de seguretat de l'Estat i judicis perquè hi ha suplantació d'identitat i evidentment s'ha de discutir. També us puc dir que el 99,9% s'ha guanyat tot i cap d'aquestes signatures és qualificada. La qual cosa vol dir que funcionen. És a dir, a mi no em trobareu dir les signatures no qualificades no funcionen, però funcionen en base al principi de no discriminació. No tenen un efecte directe i equivalent al de la signatura escrita i de fet no cal. Al contrari, hi ha un considerant en el reglament dient-li als estats feu servir més signatures no qualificades perquè poden funcionar. És a dir, no aposteu només per la signatura qualificada. Sembla contradictori perquè és la mateixa Comissió Europea que després diu Estat, dona signatura qualificada a tothom. Però clar, és que lo cortés no quita lo valiente. Pots fer servir signatures no qualificades i el principi de no discriminació t'empararà. Doncs aquí el mateix. Què passarà amb tots els documents administratius, totes les notes simples informatives, tots els certificados que habitualment emetem des dels registres jurídics i registres administratius? Totes seran declaracions d'atributs des d'aquest estiu, només cal declarar-ho, i totes gaudirien del principi de no discriminació. La cosa està molt bé. Està molt bé perquè vol dir que no hem d'esperar 3 anys o 4 anys per començar a fer coses. No, nosaltres podem començar a emetre i de fet a veure, vull dir, el meu títol de família nombrosa, més per la gene, òbviament que el porto aquí, amb una adequació mínima, passa a ser una declaració d'atributs. A Espanya no tenim problema perquè el dret espanyol és molt informal,
informar en el sentit que no té massa requeriments de forma essencial i, per tant, des de l'any 2000 la llei processal civil ja permet aportar qualsevol cosa al jutjat, però te'n vas a altres països i no és així. Hi ha països que tindrien normes discriminatòries i no et permetrien aportar això al judici. Per tant, primer element, principi de no discriminació. Tot pot accedir i et pots defensar. Segon, equivalència funcional. I ens diu, una declaració electrònica qualificada o una declaració electrònica de tributs expedida per o en nom d'un organisme del sector públic responsable d'una font autèntica tindrà el mateix efecte jurídic que la declaració legalment emesa en paper. Traducció, on demanaries un paper, ara pots demanar una declaració qualificada en lloc del paper, vingui d'on vingui, de tota la Unió Europea, o una declaració emesa per la font autèntica o pel seu intermediari. Clar, això està molt bé perquè ens dona dos rols. Emetre declaracions d'atributs, admetre i consumir declaracions d'atributs. Per exemple, podríem començar a admetre declaracions d'atributs amb apoderaments. Seria una ampliació del règim dels mitjans que avui en dia utilitzem per al registre d'apoderaments. I, de fet, una de les coses que la Comissió Europea parla amb els estats actualment és com interconnectar els registres electrònics d'apoderament entre ells per poder emetre apoderaments a la cartera europea d'identitat digital, cosa que ja veurem quin abast té, perquè el registre d'apoderaments és pel sector públic, no sempre recollirà el que necessitem per al sector privat. Però tenim el registre mercantil, que és una font autèntica. El registre mercantil podria ser un emissor, podria anar per una via o per l'altra, perquè ells tenen el seu propi prestador de serveis de confiança. I què més ens diu la normativa? Doncs el reconeixement transfronterer. Això val per a tot servei de confiança, evidentment també el tenim. Aquí apareix dues vegades, perquè ho han posat en dos articles diferents. El primer és el 24 bis, que és un article nou, on han recollit tot el que deia el reglament del reconeixement de qualsevol tipus de servei, ho han llistat tot junt. Aleshores, aquí han posat que una declaració qualificada emesa en un estat és reconeguda com a tal a qualsevol altre estat. Per tant, si jo tinc el meu poder i me'n vaig fer un tràmit a França, el govern francès, l'entitat del sector públic francesa, ha d'admetre el meu poder directament, la meva declaració d'atributs. Ja no em pot demanar res més. Ara comenceu a pensar en coses. Jo he dit que puc tenir un poder que és exactament vàlid com en paper. Jo he dit que les declaracions d'atributs van en el mòbil, es puc compartir presencialment o remotament, però també he dit que puc fer divulgació selectiva. Vol dir això que podria demanar una còpia del meu poder que fos un llistat de facultats i compartir només el trosset que toca? Sí, de fet podríem fer divulgació selectiva. De fet, podríem anar més enllà. Podríem dir que l'administració, no l'Asten, quan jo em connecto a la seva seu electrònica per un concurs administratiu, digués fes-me una divulgació selectiva que acrediti que tens poder per presentar-te amb aquest procediment o amb aquest contracte. I el meu sistema poder li diria, sí, ho tinc, perquè tu m'has preguntat per aquest tipus de poder, jo tinc un vocabulari informatitzat, perquè això és datacèntric, no és un PDF narratiu escrit en castellà o en català o en alemany, és una cosa de dades, i el meu sistema ha estat capaç de dir que sí, que tu m'has dit que vull tenir poder general o poder especial sempre que pugui contractar per més d'X diners. El meu sistema té la credencial, et comparteix la part d'informació que necessites. Hem eliminat la validació del poder. Hem automatitzat el que típicament el bastanteo de poderes, que és un procés lent, costós, terrible. Clar, quan parlem de fer servir la cartera hem de pensar en això, en el cas d'ús, en què ens aporta. Si haguéssim de demanar el poder sencer, ho estaríem fent malament. Per què? Perquè no cal. Per tant, alerta, quan sigueu usuaris, heu de pensar en això. I això a nivell transfronterer. Cosa que està molt bé, perquè clar, els poders d'Espanya i els apoderaments espanyols encara els entenem, però quan parlem ja d'apoderats d'altres països hi ha vocabularis diferents. I de fet això és un tema que s'ha fet moltíssima feina a nivell europeu, tot això acabarà dintre del wallet, en forma de declaracions d'atributs que facin aquestes coses. Clar, vosaltres teniu doble rol, emissor i entitat que admet. Com a emissors hauríeu de pensar això, perquè hauríeu de començar a pensar com transformareu els vostres actes de constància perquè siguin declaracions d'atributs. Quins vocabularis posareu, quines possibilitats donareu perquè es divulgui només la part d'informació que toca. Seria un error que una declaració d'atributs fos el mateix que un PDF. Un munt de text improcessable automàticament. No és la idea. La idea, veureu a les declaracions d'atributs, és que totes són machine processable. Totes tenen un vocabulari i totes són perquè les màquines facin feina automàticament. I després es tradueix a coses pràctiques per al ciutadà com el bastanteo automàtic del poder. Mesura estrella per als prestadors qualificats, clar.
perquè ja hem dit que si jo soc la font autèntica i jo soc l'administració pública, jo ho puc emetre directament. Ja veurem que això no és gratis, perquè s'ha de fer feina, no pot ser insegur, però ho pots fer. No cal que et converteixis en prestador ni que lloguis en un prestador. Però els prestadors sí que han de poder accedir a certes fonts autèntiques per poder verificar la informació, perquè si no, no podran certificar res. Com deia, si el prestador qualificat, sigui públic o privat, no pot accedir a la font autèntica per verificar que el Nacho és doctor en dret, que en aquest cas seria la Universitat de Múrcia, que va doctorar, no podria certificar-ho, perquè ho fa sota la seva responsabilitat. I clar, si no garantim que hi hagi accés a un mínim de fonts autèntiques, el sistema serà paper mullat. Per tant, què fa la comissió? I això ho accepten els estats. Crear l'obligació jurídica que els estats vetllin perquè en un termini concret, que seria també de 30 mesos, igual que la cartera, més o menys en el mateix moment que es comenci a emetre la cartera, s'hagin adoptat mesures per permetre que els proveïdors qualificats puguin accedir a les fonts autèntiques de l'annex. I l'annex té diversos casos d'ús. Aquests són registres administratius o registres jurídics d'accés garantit. Direcció, el padró. Algú veu el padró aquí? L'adreça? Jo sé, l'edat, el gènere, l'estat civil, el registre civil, la composició familiar, també el registre civil, nacionalitat o ciutadania, també per aquí, qualificacions educatives, títols i llicències, DC4U, Working Package 5, credencials acadèmiques. O credencial, la credencial, per exemple, de metge col·legiat que pilotarem des del Consejo de Médicos d'Espanya. O els apoderaments, o els permisos i llicències públiques. Quants procediments teniu de concessió de permisos? Potser estem parlant que el permís per ocupar la via pública estarà a la cartera en forma d'un document machine processable. Ojo, vull dir que parlem d'això. La voluntat és aquesta. I això, la gràcia que té és que ja no depèn de vosaltres. I aquí és on ve una mica allò que fa la Comissió Europea de dir saps què? Com que els estats de vegades no tenen incentiu per digitalitzar-se, perquè Espanya està molt digitalitzat, però altres estats no ho estan, i us sorprendríeu si anéssiu a Alemanya a mirar el seu grau de digitalització i d'interconnexió, perquè no és això, és això i molt més, ells diuen, fem una cosa, donem dret d'accés als prestadors qualificats i que puguin accedir, verificar la informació i que la colin al mercat. Anem a traduir això en un cas d'ús. Jo vull fer un contracte electrònic, em connecto amb una plataforma de contractació electrònica. El client de la plataforma diu, vull que verifiquis el poder del Nacho. I fem un contracte internacional, el Nacho i el Jürgen, vull que verifiquis el poder dels dos. Com es faria amb la cartera? Arribaria el Nacho, arribaria el prestador del servei de contractació, el prestador del servei diria, tens el poder? El Nacho diria, no. El prestador del servei diria, clic aquí, aixecaria el wallet, faria una petició a través del wallet perquè el ciutadà tingués accés al registre mercantil espanyol, el registre mercantil permetria comprovar la informació i el prestador emetria una declaració dient el Nacho té poder per fer aquest acte, que el Nacho li lliurarà i la guarda al seu expedient. Què passa amb el Jürgen? El mateix. Quan entra el Jürgen, el mateix prestador li diu, Jürgen, tens el poder? No. Clic aquí. Aixeca la cartera de Jürgen, es connecta al registre corresponent d'Alemanya, descarrega la dada, emet la declaració, li lliura al prestador i ho guarda tot. Això és factible? Absolutament. Clar, què vol dir això? Vol dir que de sobte els prestadors guanyen accés a tots els registres jurídics i administratius d'aquestes categories de tota la Unió. Jo lo llamo el abrelatas. ¿Dónde la lata sois vosotros? I'm so sorry. Però clar, insisteixo, a Espanya això no és particularment problemàtic perquè per sort s'ha fet un esforç brutal, però brutal, de digitalització. Però a Alemanya, en el cas d'ús de seguretat social, per emetre el document que ells anomenen PDA1, que és el document aquest que t'han de donar quan treballes fora, o per emetre la targeta sanitària, pateixen molt. Aquí està molt centralitzat, però ja està tot descentralitzat. No poden fer una base de dades central per emetre targetes sanitàries als alemanys. Has d'anar organisme per organisme. Aleshores, ells veuen, per exemple, aquesta tècnica per poder resoldre un problema que ells no poden resoldre. Ells no poden centralitzar informació, com ho fem nosaltres. De fet, no poden ni crear les mateixes passarel·les d'intermediació que tenim nosaltres. I aquí ve la meva segona especulació no fonamentada. Home, jo he dit que un dels règims jurídics, una de les possibilitats dintre de l'emissor públic, que és font autèntica, és que no sigui la font autèntica en si, sinó un tercer. De fet, seria un organisme del sector públic que emet el nom d'una font autèntica. Escolta, i no tenim el via oberta?
no tenim una passarel·la d'interoperabilitat que connecta ara mateix administracions per fer intercanvi entre entitats públiques? La meva expectativa com a ciutadà seria que el mateix sistema servís perquè jo pogués obtenir de qualsevol entitat connectada amb aquesta passarel·la les meves credencials, les meves declaracions d'atributs. Això està bé. Per què? Perquè si volem continuar exercint la potestat certificadora, però ho hem de fer d'acord amb aquesta llei, el que veurem és que té cost i té dificultat. No és ni evident, ni és ràpid, ni és barat. De fet, el preu que el Consell ha hagut de pagar perquè el Parlament li acceptés això ha estat que hi hagi un règim legal de mínims, que les declaracions d'atributs emeses per les entitats administratives, és a dir, per vosaltres, que teniu dimensions diferents, i ajuntaments, jo ara estic visquent a Reus temporalment, però des de l'any 2000 estic a l'Aleixar, un ajuntament petit, amb pocs recursos. Si vol exercir la potestat certificadora i posar declaracions a la cartera, haurà de complir amb aquest article, el 45 sèpties, que li diu que hi ha uns continguts mínims de la declaració, que ha de signar o sellejar la declaració amb un segell qualificat, però sobretot que ha de donar un nivell de fiabilitat equivalent al d'un prestador de serveis de confiança qualificat. Aquí, clar, aquí a molta gent li agafa el bajón. Diu, ostres, però espera, que esto es mucho. Sí, clar, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Lo dijo el tío Ben, era un hombre sabio. I el Consell ho sap, el Parlament ho sap. Aleshores, vosaltres voleu certificar? Podeu fer-ho directament, heu d'anar aquí. A més, heu de tenir un servei disponible amb molta disponibilitat per revocar, per connectar-se amb la cartera, etc. Per què la meva especulació no fonamentada? Perquè jo, honestament, si fos un ajuntament, i possiblement amb independència del meu tamany, dels meus recursos, jo el que diria és, escolta, ja he fet la feina. Per connectar-nos a un sistema d'interoperabilitat hem hagut de modelar les dades. Hem fet això que l'esquema d'interoperabilitat anomena actius semàntics. Per tant, ja funcionem amb dades, ja estem connectats, ja tenim l'autopista per intercanviar les dades. Escolta, doncs, què tal si algú dona una connexió intermediada perquè tant prestadors qualificats com tercers directament i els ciutadans puguin accedir? Seria una cosa que per mi tindria molt de sentit. Provisió final del reglament EIDAS 2. Recordeu l'identicat? Recordeu l'identicat? Va donar lloc a un projecte de la Generalitat que volia que els sistemes d'identificació finançats per l'administració pública siguin per al sector privat. Apareix la paraula blockchain, que de fet apareixia perquè era l'única descentralitzada, era l'única manera de poder fer-ho en compliment de la normativa i sense assumir riscos brutals, i aleshores algú li agafa por i diu no, esto de identitat basada en blockchain està prohibido. Per què? Perquè algú se n'adona que poder no pot donar un ordre de tancament. I ara això apareix un reial decret i ja està avui. Clar, això aquí a Espanya fa por, però a la resta d'estats també els hi fa por. I clar, s'han adonat d'una cosa molt peculiar. Torno un moment al darrere, i 27, encara tinc 3 minuts. Fixeu-vos una altra vegada en l'efecte jurídic d'una declaració electrònica d'atributs. Deixem ara fora aquest equivalent del DNI. Diu, una declaració electrònica qualificada d'atributs, ens quedem en aquest cas perquè l'altre seria el de la font autèntica. Anem a agafar el cas d'una declaració electrònica qualificada d'atributs. Arriba una empresa qualsevol, espanyola, o belga, o francesa, o de Malta, i li emet al Nacho Alamillo una declaració qualificada on diu atribut número 1, nom, Ignacio. Atribut número 2, cognom, Alamillo. Atribut número 3, segon cognom, Domingo. Atribut número 4, número de document nacional d'identitat. I me l'emet a mi. D'acord amb aquest article, amb el 45 ter 2, quan jo presenti aquesta declaració d'atributs, substituirà el DNI. Oi que sí? Perquè tindrà el mateix efecte jurídic que les declaracions legalment emeses en paper. Quina és la declaració legalment emesa en paper en aquest cas? La targeta de suport del DNI. Què vol dir això? Vol dir que una declaració electrònica d'atributs pot actuar com un mitjà d'identificació també. Sí? Ho veieu això?
I clar, això hi ha gent que no li agrada, perquè clar, això de la identificació de les persones és com una mena de gran potestat administrativa, no? És una màxima intensitat de la sobirania nacional i per tant aquí tothom diu, espera, que em fa por. De fet, insisteixo, he posat el cas de l'Identicat perquè ens queda a prop, però el Ministeri, vosaltres mireu el que ha fet el Ministeri d'Interior d'Alemanya amb el projecte que tenien de blockchain finançat per la Merkel quan ha marxat i ha estat pràcticament exterminar-lo. Per què? Perquè diu és aquí mando jo. Aleshores, com que això passa a tots els estats, i això que vull que entengueu, que no és un problema només nostre, sinó de tots els estats, perquè són molt gelosos de la competència d'identificació, que a més està vinculada a la seguretat pública, fins i tot a la seguretat nacional, el reglament té un article molt estrany, que és aquest d'aquí, i diu, digne de Groucho Marx, diu, quan el dret nacional exigeix una identificació electrònica mitjançant un mitjà d'identificació o autenticació electrònics per accedir a un servei en línia prestat per un organisme del sector públic, les dades d'identificació que figurin en la declaració no substituiran la identificació electrònica mitjançant un mitjà d'identificació electrònica i autenticació per a la identificació electrònica. Very good. Well, very good drafted. Brilliant. Ara ho traduirem. Diu, i llevat que l'estat membre ho accepti. I en aquest cas, ho autoritza. En aquest cas, ha d'acceptar totes. Traduïm. En quin article de quina llei a Espanya regula és el dret nacional que exigeix una identificació electrònica mitjançant un mitjà d'identificació, bla, bla, bla. L'article 9 de la llei 39/2015. És l'article que ens diu, article 9.1, les administracions estan obligades a verificar la identitat de l'interessat. Perfecte. I després diu, 9.2, amb aquests mitjans. Per tant, bàsicament aquí el que ens diu, la traducció d'això cap a Espanya seria que jo no podria, sense que es modifiqués l'article 9 de la llei 39, jo no podria presentar com a mitjà d'identificació una declaració electrònica d'atributs, per molt qualificada que sigui. Sí? Ara mirem-ho des d'una altra perspectiva. I si el destinatari és una empresa privada? No hi ha cap limitació. No hi ha cap limitació. Per tant, alerta, perquè aquí tenim una visió que és simplement protectora de l'Estat. L'Estat diu, si jo, que soc l'Estat, decideixo que es necessita un mitjà d'identificació electrònica subjecte al règim de mitjans d'identificació electrònica, no pots fer servir una altra cosa. És una autoprotecció pura i dura. Però, clar, hi ha estats que no tenen mitjans d'identificació electrònica i hi ha estats que estan disposats a admetre declaracions d'atributs per identificar-se. Exemple pràctic. Països nòrdics faran servir el permís de conduir que és una declaració electrònica d'atributs a efectes d'identificació. Fine for them. L'única restricció que tenen és que si admeten un mitjà d'identificació, una declaració d'atributs per identificar-se, han d'admetre també tota la resta. És a dir, no poden dir sols hi ha un proveïdor, no poden restringir-ho. Això només es pot entendre si has viscut o has vist el sistema, diguem, nòrdic, on hi ha múltiples proveïdors d'identitat que són acceptats a tot arreu. De fet, hi ha sistemes que, efectivament, emissors hi ha públics, hi ha privats, entitats bancàries, per exemple, i tots comparteixen la identitat. A nosaltres segurament l'únic que ens diu és l'artículo 9 no se ve afectado por el reglamento EIDAS, però una mica perquè ho sapiguéssiu. I després, per acabar, el que s'està fent per implementar això, perquè clar, hem parlat de la normativa, però també he dit jo diverses vegades que en 30 mesos això ha d'estar sobre la taula funcionant, jo ho podré demanar, vosaltres ho podreu utilitzar i, de fet, des que ho tingui jo, per cert, ho haureu d'acceptar vosaltres. I si és abans de 30 mesos, perquè el govern espanyol va molt ràpid, serà així, perquè el reglament no té cap mena de període de carència per les entitats públiques. La Comissió Europea en aquest cas el que va fer és dir, escolta, a banda del track legislatiu de fer una norma necessitem fer més coses i ha posat en marxa 3 iniciatives que van en paral·lel, la qual cosa vol dir caos asegurado, mucha retroalimentación y diversión sin fin. Aquí és on m'han castigat a mi, essencialment, estic juntament amb altres que estem treballant. Les 3 iniciatives quines són? La primera, el famós Toolbox, bàsicament és el grup dels estats, d'experts dels estats, esbatussant-se per cadascú intentar col·locar la seva tecnologia. Aquest és el very short summary, i és això. Aquesta és una cosa informal. Ells van publicant el document que li diuen l'ARF, que és el marc de referència tècnic, i aquí es parla com de tecnologia. Parla de protocols, vull dir, i cadascú diu la seva. I, efectivament, els estats normalment defensen els interessos de la indústria i a l'hora de parlar de tecnologia, doncs, cadascú vol col·locar el que vol, incloent-hi Espanya, que consti. Aleshores, aquí hi ha gent que diu todo con MDL, que és un estàndard tècnic. Hi ha gent com a Espanya que diu no, todo con verifiable credentials, que és un estàndard tècnic.
La gràcia d'això és que els estats com a mínim parlen i serveix per després fer la legislació delegada, és a dir, els actes d'execució que serien com el reglament. Aquí seria com l'equivalent d'un decret que desenvolupa una llei. Primer. Segon, s'han gastat diners en fer un prototip de cartera, és a dir, han contractat una empresa, van fer un procediment administratiu de contractació, han contractat una empresa perquè faci la joguina, que diem nosaltres. Dic joguina no en plan despreciatiu, sinó que realment és com el programari que hem de fer servir per testejar coses. I, de fet, és una aplicació de referència, pots fer servir aquesta, pots fer servir una altra. Després els estats hauran de comprar la tecnologia que considerin oportuna, perquè això, com dic, tot i que hi ha un proveïdor al darrere, és una mena de joguina. I està per jugar, i si ho trenquem i demostrem que s'ha de fer millor, doncs s'espera de nosaltres que ho fem. Qui seria nosaltres en aquest cas? La tercera iniciativa, els pilots de gran escala, que són aproximadament 46 milions d'euros repartits entre 4 projectes que deuen estar mobilitzant vora 300 entitats de la Unió Europea, tots pilotant coses diferents. Espanya lidera DC4U, on es pilota Seguretat Social i es pilota l'àmbit acadèmic i de qualificacions professionals. Hi ha un altre que està pilotant pagaments, l'equivalent de la part de la llicència de conducció electrònica, la part del passaport digital. Hi ha diversos grups. Aleshores, el rol dels pilots de gran escala és fer testing. Nosaltres rebem el toolbox, alguns han participat més o menys directament, dic alguns dels membres dels pilots, rebem el wallet i juguem i fem coses. Aleshores, quan acabin els pilots de gran escala, que això seria, en el cas pitjor, entre maig i setembre del 2025, teòricament haurem verificat que el toolbox funciona bé, haurem vist quines mancances té aquesta cartera i ho posarem a funcionar. I, per tant, si voleu més detall tècnic de com funcionarà tot això, podeu anar al document i mirar el document de l'ARF, que descriu l'ecosistema. Aquí apareixen tots els actors, totes les relacions entre els actors, i el document després el que fa és posar requeriments perquè hi hagi un model de confiança que garanteixi la correcta operació del sistema. Aleshores, els que estem treballant o bé en l'ARF o bé en el pilot, el que fem és contribuir a aquest procés. I això és molt iteratiu, és una mica caòtic, però és veritat que és millor que fer primer la llei, fer després l'ARF, 2 anys més, fer després un pilot o un test, 2 anys més, i després començar a desplegar. L'única manera d'arribar al termini molt agressiu que s'ha fixat és fer les coses a banda, tot una mica, tot en paral·lel. I finalment, per acabar, uns diagrames, ja no porto pràcticament més text, perquè veieu una mica la visió del pilot de gran escala DC4U, que dels 4 és l'únic que aposta perquè blockchain tingui alguna funció. I aquesta funció he tractat de posar algunes transparències que denotin quina és. I el primer que s'ha de dir és que en cap cas el blockchain s'utilitza per escriure cap dada personal de ningú. Aquí el blockchain s'utilitza per ser una mena de gran registre descentralitzat on consta la informació que necessitem perquè el sistema funcioni. Per exemple, si vosaltres com a ajuntament entréssiu a emetre declaracions d'atributs a la cartera del EPSI, apareixeríeu escrits al blockchain europeu com a emissors. La vostra denominació com a ajuntament apareixeria. Per què? Perquè necessitem que la gent pugui confiar en vosaltres. Aquest és un model descentralitzat en el qual tenim en el centre el que anomenem el holder, que seria el ciutadà o la ciutadana, i la idea és que bàsicament ha de poder obtenir informació d'emissors, conservar-la i poder-li donar aquesta informació a tercers sense que s'hagin de connectar entre ells. És a dir, que si jo me'n vaig a la universitat, obtinc el meu diploma acadèmic i li comparteixo a l'Ajuntament, l'Ajuntament no s'ha de connectar enlloc. No té per què anar a verificar res. Això és una evolució d'aquest model de federació d'identitats que tenim fins ara, tot i que és compatible, perquè jo també us he dit que jo esperaria segurament, si fos l'Ajuntament, que aquest servei anés intermediat per l'OC, perquè ja estic endollat al vàlid, igual que segurament si jo volgués emetre també voldria anar intermediat. Insisteixo, això funciona aquí. Altres països no, perquè no tenen aquestes estructures. Per tant, hi ha una oportunitat de reutilitzar el que tenim i fer-ho més gran. És un avantatge competitiu que tenim envers altres estats que no tenen res. Per tant, alerta, perquè aquí no hi ha una estratègia de substitució de tecnologia. No, això suma. És una cosa nova que suma al que tenim i que funciona molt bé si aprofitem el que tenim, que és precisament la connexió amb les fonts autèntiques. Però, tècnicament, com jo he dit, jo vull poder compartir dades sense que el receptor hagi de connectar-se a l'emissor i sense que hagi de preguntar ni hagi de compartir dades i, per tant, m'aportarà més privacitat. Per tant, què fem? Doncs escriure en aquest registre tot el que es necessita criptogràficament perquè el sistema funcioni. La clau pública de l'emissor, l'autorització que té l'emissor per emetre i el registre d'esquemes. Exemple pràctic.
si jo rebo jo estic a Espanya, rebo una declaració d'atributs de l'Ajuntament, aquí a Catalunya, i li envio la declaració a una empresa espanyola. Normalment no tindrem problema. Per què? Perquè a Espanya més o menys la gent coneix com funciona el sistema. La gent sap que és un ajuntament, sap que és una universitat, i per tant quan rep un document intuïtivament ja sap què ha de fer per confiar-hi. S'ho mira i diu, viene de. Però clar, imagineu que volguéssiu rebre ara vosaltres un treballador que us envia un mèrit obtingut a Grècia i us envia un document en grec d'una entitat, el nom de la qual està en grec. Què fareu? Rebutjar-la. Perquè el primer que direu és que no sé qui és l'emissor. Per què? Perquè nosaltres no coneixem l'estructura de les universitats de Grècia. Això sembla que no, però és un gran problema, perquè no està harmonitzat. Per tant, cada país s'organitza com vol. I això és un problema fonamental, és un problema gravíssim. Avui en dia, quan hem de validar, d'acord amb la Directiva de Qualificacions Professionals, a efectes que algú pugui venir a treballar aquí, si la seva titulació és vàlida, hem d'anar a un annex de la directiva per veure qui són les autoritats competents. Estan escrites allà. Què fem amb EPSI? Automatitzar tot el procés. Nosaltres sabem que si vosaltres com a verificador, que seríeu el rol de qui rep el document, si rebeu una credencial, aneu a EPSI a llegir les dades d'aquesta credencial i EPSI us diu «esto és ok», perquè l'emissor consta aquí, està autoritzat i emet el tipus de declaració que toca, la deixareu passar. Això arregla molts problemes que tenim avui en dia d'interoperabilitat. Per això és una evolució que no és només per al que fem amb la cartera, és una evolució vàlida també per al que ja venim fent fora de la cartera. Des d'aquest punt de vista, el model pel qual s'aposta DC4U i la feina que s'està fent realment és definir el marc de governança. A més, a Catalunya en particular hi ha el projecte Camins, que també no sé quanta divulgació se n'ha fet, on diverses universitats estan construint tot aquest model també per poder començar a emetre. Per tant, una mica aquesta és una iniciativa, és un pilot de gran escala, diferent d'altres pilots, que el que busca és veure com el blockchain ens serveix perquè els verificadors puguin dormir tranquils, puguin rebre una declaració d'atributs i que es pugui consultar automàticament un registre fiable, que sabem que no pot desaparèixer, perquè està en un blockchain i per tant té una sèrie de propietats, que ens retorni automàticament un OK verd. Per això no es treballa a la banda d'emissió. Si tu vols emetre, t'has de donar d'alta. Necessites esdevenir un emissor, aquí l'anomenem issuer. Per ser un issuer necessites que et donin un paperet reconeixent la teva acreditació, la teva capacitat per emetre aquesta declaració. I tot DC4U, des de la perspectiva espanyola, està fent això. Per exemple, estem registrant la cadena de confiança perquè un col·legi professional pugui emetre declaracions d'atributs. Aquí tenim una autoritat d'acreditació i hi ha una estructura. Tot això s'escriu, fixeu-vos que no hi ha cap dada de caràcter personal i és verificable per tothom. Aleshores, això és com una mena de gran registre administratiu. L'únic que passa és que està descentralitzat. No hi ha no és una única base de dades que té una única entitat. Tots els nodes que sustenten la blockchain europea, que si tot va bé, quan acabem EPSINE, seran 35 nodes aproximadament, 35 o 36, repartits per tota la geografia de la Unió Europea, estaran sustentant. Què us aporta com a verificadors? Verificació automàtica, és a dir, sense haver de dependre fins i tot de la pervivència de l'issuer. L'issuer podia desaparèixer, podia tancar la barraca, tota la informació encara estaria aquí. I sobretot una cosa molt important, les declaracions d'atributs són documents amb valor jurídic. És possible que d'aquí uns anys hi hagi un conflicte, haguem de portar l'expedient on estarà la declaració enregistrada i haguem de demostrar que aquesta declaració es va emetre vàlidament. Tenir la informació centralitzada en un registre descentralitzat, la qual cosa sembla una contradicció in terminis, però funciona molt bé, ens aporta molt valor. Per tant, l'aposta espanyola, diguem-ho així, seria fer servir una blockchain per a això. I des d'aquest punt de vista el que hem volgut és regular aquesta blockchain. I per acabar, perquè ara sí que m'he passat uns minuts, la valoració que jo faig normalment és positiva. No tot el que hi ha a l'EIDAS m'agrada, que consti, però la part aquesta sí que encaixa bé, la idea d'una capa d'identitat, un metasistema d'identitat en àmbit públic, una orientació a la descentralització de la identitat, base futura de la identificació pels ciutadans, protagonisme de les fonts autèntiques, per tant, vosaltres, protagonisme vostre, sigui directe o indirecte, perquè hi hagi aquesta provisió d'informació i una creació d'una estructura de mercat per a tot el demás. Per tant, des de la perspectiva emissió tenim una oportunitat important, des de la perspectiva admissió encara la tenim millor. Que de vegades no ho farem directament, sinó a través d'un intermediari, estic convençut, però també crec que és el millor que podem fer. Moltes gràcies. Minuts, no? I
si hi ha alguna pregunta, crec que he deixat 15 minuts. He incomplert perquè volia deixar mitja hora. Espera, que... Bones. El tema aquest de l'elecció electrònica de tributs, que veig que és molt ampli i ha de ser transfronterer entre els diferents països i això, hi haurà un catàleg de tributs? Sí, a veure, la pregunta és molt pertinent i molt correcta. De fet, sí, efectivament, la Comissió Europea haurà de tenir ja s'ha previst una mena de catàleg de declaracions de tributs. Aleshores, la idea, el que s'està discutint ara és que per a cada declaració hi hagi un vocabulari. És molt semblant al que tenim a l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat, efectivament. Aleshores, tu diries, escolta, si jo vull emetre una declaració d'atributs corresponent al padró, diguem-ho així, el fet que estàs empadronat a la vila, això respondrà amb una tipologia documental que, en principi, tindria les seves regles, i això es publicarà. I, de fet, no sorprenentment, la interacció entre aquest catàleg i el catàleg que ja existeix a la passarel·la única digital o als sistemes d'interoperabilitat en els països que en tenim, la sinergia és total. I sí, efectivament, haurà d'haver un catàleg clar, perquè han de ser igual per a tothom. Això en el marc de governança de l'EIDAS, que no ho he explicat, en principi s'ha previst que hi ha un organisme que instrumenta la cooperació entre els diversos estats i aleshores entre ells i la comissió que té poders executius respecte al reglament s'implementen aquestes qüestions. Aleshores, tècnicament hi ha diverses formes de fer-ho i aquí ve una de les discussions tècniques que tenim. Hi ha gent que aposta per fer les coses molt document a document, fer el que s'anomena un rulebook, un llibre de regles per a cada tipologia documental, incloent-hi fins i tot els atributs, un per un. Hi ha d'altres que volem fer servir tècniques que permeten tractament semàntic per poder combinar, per exemple, declaracions. Aleshores, la part de la discussió tècnica que tenim té a veure amb això, però sí, ha d'haver un catàleg, clarament. Nacho, una pregunta. Amb referència als certificats digitals, totes les persones que passem a tindre N certificats digitals, que si president, que si secretari, que si N targetes, amb la cartera, tots aquests certificats digitals només seran un i passaran a ser atributs. I aquests atributs, qui els emetrà? Continuarà emetent-los el Consorci d'Administració Oberta o els podrà d'alguna manera un altre amb els atributs de les mateixes entitats públiques, ajuntaments, consells comarcals, diputacions? A veure, aquí hi ha les dues possibilitats, perquè clar, diguem que els estats tenen una capacitat d'autoorganització molt gran. Recordeu que jo he parlat de la cartera de persona jurídica. És molt possible que les entitats es plantegin emetre les seves carteres d'identitat digital per al seu àmbit empresarial o corporatiu i aleshores tinguin allà la seva signatura i tinguin les seves declaracions d'atributs. Perquè depèn de com es munti el model de cartera, quedarà més aviat limitada a això, a la posició d'interessat. Aleshores, clar, en aquest model de cartera empresarial, i de fet hi ha un pilot de gran escala que està treballant amb això, que és l'EBWC, és possible que cada administració acabi emetent, però no està clar, honestament. Si anéssim al model de tu tens una cartera que et deixen fer servir per a tot a efectes d'identitat, que em semblaria raonable també, quedaria per resoldre el tema de la signatura. Imaginem que et deixen posar una signatura que la teva, diguem així, per no generar problemes a l'hora de demanar-te un pagament per l'ús de la signatura que vingui vinculada a la cartera. Deixem això fora per evitar problemes. Lògicament, tu com a entitat pública pots emetre vinculada a aquesta persona N declaracions. Per tant, la signatura passa a ser una signatura pura. Vindria a desaparèixer el certificat amb atribut, diguem-ho d'aquesta manera. La idea és un certificat de secretari o secretària ja no tindria sentit. Per què? Perquè ja ho tens a l'atribut. Sí que és veritat que ens obligarà, perquè funcioni, i això que jo sàpigui no s'ha ni plantejat encara, ens obligarà a modificar els estàndards de signatura electrònica per poder integrar dintre aquestes atribucions. Però, bueno, tu mateix, si tens temps, pots ajudar a preparar una proposta, l'enviem a l'Institut Europeu de Normes de Telecomunicació, Technical Committee ESI, i estaran encantats. Però sí, efectivament, tenir N certificats no tindria massa sentit. També és veritat una cosa, que ve, i és un nou servei de confiança que jo no he explicat perquè no està una mica en el radar d'avui, ve el nou servei de confiança de signatura electrònica en el núvol, que ara ja es considera un servei de confiança en ell mateix. Aleshores, clar, això també ajudarà, però no és el mateix tenir N certificats en targeta, que té avantatges i inconvenients, però també té avantatges, no ho oblidem,
que tenir-los en el núvol, que l'únic que has de fer és seleccionar el que toca. Aleshores, hem de veure com es mou aquest tema. També és veritat una cosa, mentre l'Estat et demani un certificat d'atribut de representant, que és una cosa una mica cringe, però que li demana a l'administració i aleshores hem de fer algunes coses una mica estranyes, per molta cartera que tinguis, igual encara tens aquest certificat també. És a dir, que hi ha interaccions estranyes que s'haurien de valorar. Si l'Estat ho fa molt bé perquè té una visió global i ho veu tot junt i diu això interactua amb això, segurament ho arreglarien. Però no tinc cap mena d'esperança que això passi. Per tant, sí, crec que algun certificat crec que més d'un certificat encara tindràs un temps. Però bueno, la tendència és evidentment que siguin atributs. Correcte. Hola, mira, jo només efectes pràctics, perquè has dit això entra en vigor el juny d'aquest any. No. Sí, entra en vigor, però la cartera és per a 30 mesos. Llavors has dit que fins al primer trimestre del 2027 els estats membres tenen els tempos per poder proveir als usuaris la cartera de... Llavors, la cosa és que has dit que és un reglament, que és d'aplicació directa als estats, però igual que el reglament de protecció de dades després va tenir la llei orgànica de protecció de dades, es preveu que hi hagi algun desenvolupament normatiu interestatal que ens clarifiqui a tots com s'aplica aquestes previsions dintre de... Bueno, si teniu aquesta informació, si hi haurà desenvolupament normatiu a nivell estatal. Jo ric perquè jo soc dels que, predicando en el desierto, diu hem de fer una llei a Espanya d'identificació electrònica i tal. Clar, a mi, jo no sé si es farà o no, no tinc cap informació, no em consta que s'hagi identificat què s'ha de fer. Em preocupa que s'utilitzi una mica la via de l'article 9 de la llei 39, que clarament no és idoni per regular això, perquè l'article 9 està pensat per l'admissió del sistema, no per emetre. Però em preocupa que s'utilitzi això una mica perquè així no cal obrir el debat, i això podria passar. Però també és veritat una cosa, vull dir, si jo fos aleshores una altra administració diria l'article 9, jo quiero emitir, i aleshores a veure què passa. Però emetre amb garanties també, perquè nosaltres moltes vegades tu dius tens la doble funció, verificar i a més emetre. No, però emetre declaracions d'atributs és una cosa diferent. Jo parlava de la cartera, és a dir, la cartera al final, a veure, no és un negoci de ningú, m'explico, simplement és que per fer-ho bé s'hauria de fer una legislació. Per exemple, l'enrolament de la cartera, l'alta a la cartera, s'ha de poder fer remotament. Si es fa remotament, teòricament, i això està també al reglament i s'està treballant a nivell tècnic, en concret en el CNTC 224, s'hauria de poder fer amb un procediment de verificació remot i amb biometria de la teva identitat. Això a Espanya requereix una llei. Vull dir, no pots fer dient, no, és que de l'article 9 tiro todo. Bueno, jo crec que l'Agència Espanyola de Protecció de Dades té també el seu marge de tolerància, però no sé si arriba fins aquí. Aleshores, jo particularment crec que ja s'hauria d'obrir aquest debat, i a més crec que és un debat que en termes competencials és molt interessant, perquè efectivament també pot ser el moment de dir, escolta, anem a parlar d'això. Si deixem fora la cartera de persona física, perquè imaginem que ara ningú no vol debatre sobre una cosa que és polèmica, com a mínim, jo que passa que me va a la marxa, no? Però tu imagina que diguéssim, la persona física, anem a dir que assumim que l'Estat lo proveerà tot. Bueno, què passa amb la persona jurídica? La persona jurídica, el seu emissor, el de la cartera, possiblement hauria de ser el registre jurídic o administratiu que crea la persona jurídica, perquè la persona jurídica és constitutiva. Per exemple, no tindria sentit que el registre d'entitats jurídiques de la gent emetés carteres, fos un emissor de cartera de persona jurídica? Why not? I el registre mercantil no hauria de ser l'emissor de la cartera de persona jurídica d'una societat de capital? Sembla raonable, no? I què passa amb la cartera de persona física representant, de persona jurídica? Sant tornem-hi, no? Vull dir, la font autèntica, però en aquest cas des de la perspectiva de la pròpia identitat, de l'essència de què és la persona jurídica, és un registre jurídic i és en alguns casos autonòmic. I en altres està pseudoprivatitzat. Aleshores, aquí, per exemple, hi ha una enorme quantitat d'espai per explorar i també és veritat una cosa, pot existir la tentació que simplement es quedi per fer, perquè poder l'Estat, jo no ho sé, perquè això a mi no m'ho han explicat, però és possible que l'Estat digui, bueno, quan lo enchufamos al DNI ja funciona solo, però si se n'obliden de tota la resta, què farem amb les entitats que vulguin una cartera? Jo no sé, podríem plantejar qui constitueix els ajuntaments.
Qui donaria la cartera al propi Ajuntament si la necessités? Vull dir, tot això són debats que no s'estan tenint i s'haurien de tenir. És evident que, perquè poder no era el moment, però jo he dit en diversos llocs i en moltes ocasions ja que anem tard, I hi haurà... Sí, ho tenim aquí. Però bueno, a veure, jo entenc que també aquests foros són per generar debat i per generar reflexió, perquè al final, si tu ets un ajuntament, encara que et posessis amb la perspectiva, diguem, estricta, que és, puc assumir que la cartera existirà, i per tant, jo us animo a explorar el rol d'emissor, que és superimportant, perquè a més tenim una oportunitat d'or. I insisteixo, reutilitzant infraestructures que ja existeixen. I per una altra banda, el rol d'usuari, de consumidor, que podeu transformar el procediment administratiu, però a tope. Aleshores, però encara pots fer això i dir, perquè la cartera existirà. Però també és veritat que si vosaltres veieu que les persones jurídiques no tenen cartera, hauríeu d'aixecar la mà i dir, escolta, algú hauria de donar això, perquè ho necessitem. Si no, estem fent de pitjor condició a la persona jurídica simplement perquè poder no és un debat tan atractiu com pugui ser el de qui és el titular de la identitat de la persona física, que ara mateix per mi és un debat de picabaralla entre òrgans de l'Estat, on realment no s'ha donat, o com a mínim consta, joc a les comunitats autònomes o fins i tot ajuntaments que tinguessin molts recursos, però és veritat que això és car, quan es podria fer. Però bueno, això ja és un tema diferent. Què més? Tenim algun dubte més? No hi ha cap dubte més? No m'ho puc creure. Gairebé últim, perquè falten 5 minuts. La pregunta molt bruta seria, i què hem de fer els ajuntaments demà? Podem fer alguna cosa? Esperem a veure que proveirà, l'Estat proveirà, esperem o fem alguna cosa demà, el mes que ve o d'aquí a 6 mesos? Què hem de fer? Quina feina tenim? Quins deures tenim ara? Si és que tenim alguns. O només esperem a que això estigui més madur i ja ho veiem. Però jo crec que els ajuntaments, amb aquesta doble visió d'emetre i admetre, jo crec que es pot començar a fer feina allà. M'explico. De fet, a banda que en el pilot del DC4U hi ha algunes iniciatives on es pilotaran coses de debò, en el sentit que fins i tot es toca una mica la xitxa tècnica, el que sí que és veritat és que el primer és assolir un estat apropiat emocional. És a dir, entendre que això és bo per l'Ajuntament, pel ciutadà, i aleshores començar a pensar en on ho poso, com ho podria fer servir jo, o com puc jo identificar ja les fonts de dades. Per exemple, vosaltres podríeu anar a mirar l'annex número 6 i dir, estic aquí, aquest sóc jo. Doncs si tu ets aquest, poder el primer tema és començar a pensar en, escolta, si jo sóc la font autèntica, aquí hi ha 2 temes. Un és com dono accés o amb qui parlo per saber com es donarà accés a la font autèntica a emissors públics, però també a emissors privats. I la resta és, segurament, evolucionar una mica la feina que es va fer fa molts anys amb l'esquema. L'ENI espanyol va ser molt innovador en aquest sentit, però s'ha d'evolucionar. Els actius semàntics que van fer en el seu dia, amb vocabulari GNXSD, segurament s'haurien d'evolucionar per fer servir JSON Schema. Hauríem de començar a pensar, per exemple, si la informació que representem realment funciona des de la perspectiva de la divulgació selectiva. Això com a emissors. I segurament jo punxaria a la gent, els intermediaris que teniu aquí, que són com els grans viaductes per poder endollar-vos en el sistema. Jo diria, escolta, que anem a parlar d'això. I com entitats que admeteu, jo faria el mateix, però aleshores diria, escolta, el meu procediment què està demanant? Quines dades està demanant? Puc començar a pensar en com són els meus formularis del futur? Perquè en lloc de demanar un document complet, demani una dada. Aquí el que s'ha de fer és anar una mica més enllà de l'article 28 de la llei 39. L'intercanvi públic-públic jo crec que el tenim molt per la mà i jo no ho desmuntaria mai. Per què? Perquè al final, si el ciutadà no li demanem, és millor que si li demanem amb un wallet. Per tant, el 28 per mi és sagrat. Però clar, què passa amb aquests intercanvis privat-públic que no puc anar a buscar? Doncs hi ha molts casos on podríeu començar a dir estic disposat a acceptar declaracions. Podeu començar a veure quins petits canvis s'han de fer i també podeu perseguir els intermediaris que teniu a Catalunya per endollar-vos per consumir això. Quan arribarà? Al 27, amb el wallet oficial, però perquè arribi el wallet oficial s'han de fer moltes proves, vull dir, hi haurà molta gent fent pilots, hi ha moltes iniciatives petites que poden ajudar-vos a posar-vos amb això i sobretot explicar a tothom
per què s'ha de fer i com canvia el procediment administratiu. I jo sempre dic una cosa, jo com a administrativista, quan veig l'EIDAS 2, tot ells, però en particular quan veig les declaracions d'atributs, veig una transformació radical de la potestat certificadora, que és una cosa així com molt carca, molt arcaico i tal, el dret administratiu horrible. Ja, però que de sobte nosaltres podem exercir automàticament, directa o indirectament, fins i tot a través de prestadors privats, la potestat certificadora, és un passadón. Perquè, clar, pots començar a pensar en quines coses necessiten de tu les entitats privades i el mateix no poden tenir. I pots pensar en molts casos. Per exemple, un dels documents més odiats de l'administració pública deu ser el certificat d'estar al corrent de pagament. És una declaració meravellosa de tributos. Vull dir, tu li dius al banc, estaries disposat a fer això? I poder anem on no podem anar amb l'article 28. Mireu l'EIDAS com una oportunitat per fer el que no podem fer. Ara podem fer públic-públic, però no podem fer fàcilment públic-privat i encara és més difícil fer privat-públic. M'explico? Aleshores, són casos on no tenim una visió d'intercanvi de 360 graus perquè el marc legal que teníem fins ara no la permetia. Això és com la peça que ens faltava per poder assumir que qualsevol document es pot digitalitzar i es pot presentar. I, per què no, penseu en si quan feu inspecció a la via pública una persona pot mostrar-vos una llicència amb un wallet, amb aquest format tècnic, que vol dir que en lloc de col·lectar tantes dades, simplement verifiques, sí, és un permiso vàlido. M'explico? Vull dir que s'ha de començar a jugar una mica amb això. És aviat, certament, però és millor començar aviat que esperar a que t'ho donin tot fet i aleshores diguis és que no vaig poder influir. Per tant, jo començaria a treballar, no tindria cap mena de dubte. On time? Molt bé, doncs moltes gràcies. Perdó, molt ràpid. És que justament anava en relació a això, perquè per de formació professional el tema, si us havíeu plantejat, s'està desenvolupant tot el tema del recording context i les ontologies a nivell de... I llavors això encaixava molt bé amb el tema dels atributs que ells estan definint justament. Conec. I llavors una mica la preservació de les dades que haurem de tenir, si també s'està treballant amb què en farem en el futur d'aquestes dades. Vull dir, avui dia el paper més o menys ens apanyem bastant amb les taules d'accés i avaluació, però què farem amb les dades perquè en generem moltes. I llavors una mica si s'està plantejant algun dels treballs també, no? El blockchain ho guardarà, què serà vàlid i què no, perquè un padró dura un temps, no? Un certificat d'empadronament, aquella persona es canvia, una mica com estava aquest tema. Aquí l'EIDAS, ja et dic, bàsicament ho pots veure com una mena de forma de certificar dades que tu tens en una font autèntica. Típicament una font autèntica és una base de dades, per tant, d'alguna manera entraria dintre d'aquesta orientació. Però com a consumidor, que tu ets receptor d'aquests documents, clar, van a l'expedient. Aleshores, aquí sí que realment s'han de fer canvis. Per exemple, s'hauria d'evolucionar l'esquema nacional d'interoperabilitat, s'hauria de definir una nova tipologia de format documental i s'han de fer petits canvis. De fet, la idea que nosaltres proposem d'un model basat en semàntiques per poder fer servir ontologies basades en JSON-LD en concret. Aleshores anem per aquí. Però això ho podem comentar després, perquè si no li prendrem temps als companys de la taula rodona. Doncs així, moltes gràcies.